Bueno, en primer lloc, el meu rol és el de donar la benvinguda a la Casa d'Europa, que és casa vostra. Som les representacions de la Comissió Europea i el Parlament, ho podeu llegir aquí a la taula d'aquí al davant. I sempre que organitzem un acte aquí ens agrada saludar els participants i donar-los la benvinguda. Aquest acte ens agrada particularment perquè veiem una mica una de les idees que el president Juncker tenia des del començament del seu programa, i és que les polítiques europees no són compartiments estancs que es tenen que dedicar una cosa i l'altra a l'altra i no es parlen entre si. El programa Horitzó 2020 de recerca és un programa que estava pensat per la recerca fonamental, però ara molt més cap a la innovació, i no només la recerca en un sector únic, sinó que està obert a tots els sectors productius de l'economia europea que ens poden ajudar a fer front als grans reptes que tenim de tipus econòmic, de tipus mediambiental, de tipus social, etc. I una de les coses que es va identificar en el programa Horitzó 2020 pel septenni en el que estem ficats ara i que va començar el 2014 és la importància de les indústries culturals i creatives com un vector creador de creixement i ocupació i com un sector que tenia que fer una profunda transformació per fer front als grans desafiaments que té tot l'àmbit cultural amb el desenvolupament de les xarxes socials i el mercat únic digital. I en aquest moment ens veiem confrontats en el fet que tenim un sector que és capdavanter a nivell global europeu, que és el de la cultura i la innovació i la creativitat, però que de cara a fer front, de ficar-se en el món de les xarxes, potser estem una mica endarrerits respecte al que estan fent a altres parts del món. I això vol dir un canvi de mentalitat i una inversió bastant potent en noves tecnologies, en recerca, en integració en el mercat digital i també en la incorporació de noves tecnologies a la feina de la indústria creativa. I per això jo crec que és molt important que també en el programa Horitzó 2020 de desenvolupament hi hagi una part destinada precisament a aquest sector que, com deia, és capdavanter a Europa. Jo crec que és una novetat també i és molt important que aquest acte es celebri perquè sapigueu de quina manera la Unió Europea es pot recolzar en aquest àmbit, en el de la recerca i el desenvolupament, també en les indústries culturals i creatives. El bo que té això és que com s'han trencat tots els silos i ja totes les polítiques estan interconnectades, segurament tindrem oportunitat de parlar d'altres productes o d'altres polítiques que també poden beneficiar positivament a la indústria creativa. Segurament això es anirà sabent a mesura que vagi avançant el temps, però aquest és un primer pas cap a, diguem, la gran revolució que s'ha de fer a la Unió Europea en tots els sectors per aprofitar al màxim el nostre mercat únic i convertir-nos en un sector líder, una indústria líder també a nivell global. Sense més, deixaré la paraula als protagonistes d'avui, a l'Aida i a l'Àlex, perquè us expliquin tots els nitty-gritties d'aquest programa Horitzó 2020. I només volia afegir a la meva benvinguda el meu desig de que tingueu una jornada el més productiva possible i que d'aquestes hores que passareu a casa nostra en sortiu amb moltes idees que podeu aplicar a la vostra vida quotidiana. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies al senyor Ferran Tarradellas, també a la Maite Calvo, són els dos caps, Parlament, Comissió. Jo sempre, com que he vingut sovint en aquesta aula que és estupenda, que és l'Aula Europa, sempre m'agrada recordar que és aquest territori on els dos es troben i que per Catalunya és important mantenir aquesta seu de Comissió Europea i seu del Parlament, perquè en el procés que estem vivint doncs, sempre ens dona més identitat. La casa no ens és desconeguda, perquè tot i que fem usualment el nostre territori habitual és el Santa Mònica, perquè està a prop de la Conselleria de Cultura i perquè en el fons dirigeixo una unitat que és la representació del programa Mèdia, Europa Creativa Mèdia, que està cofinançada pel Departament de Cultura, doncs ens agrada escapar-nos sempre que tenim una visió més sanital dels programes i dels ajuts que oferim. I aquest és el motiu que sempre tinc que fer, que són els dos minuts d'aquests d'introducció per a tots aquells, i veig cares que són noves, que no són habituals, perquè estem en un àmbit que no és exactament el pròpiament el cultural, que és per què fem aquest reguitzell de sessions sota el nom de hashtag Europe Calls.
que, bueno, amb el joc de paraules, el que fem és aprofitar les sinergies de que hi ha convocatòries, de que parlem d'Europa, de que fem hashtag i que convoquem el sector cultural que pot ser depositari de qualsevol tipus d'ajut que circula per Europa i que, per tant, els hi hem de posar en format infoday, taller, seminari, etc. I la sessió d'avui és aquesta, justament. Ja fa temps que vam començar aquest romance amb l'Aïda, cosa que n'estic encantat, perquè és la millor coproductora. En el sector cultural sempre passa això, eh? En cinema és això, eh? Us trobar el millor coproductor, perquè és una relació de confiança. I si no, no pots tirar endavant els plans de finançament i els projectes. I amb cultura és igual. Amb cultura, els work packaging, com també passa a Horitzó 2020, has de trobar els millors socis. En un moment determinat has de confiar-hi en allò que saben fer bé. I jo confio en l'Aïda moltíssim, cada vegada que surto de la meva zona de confort, que és la cultura i mèdia, i me'n vaig cap a altres territoris, com és el repte 6 o el repte 5, i ella sempre es presta a col·laborar amb nosaltres. Per tant, aquest és el propòsit de la jornada. Jo intentaré amenitzar, prendre moltes preguntes. Després tenim una avaluadora i dos kinds of study cases, un de potencial i un de for real, i jugarem amb això. Però el gruix que us ho farà molt bé, i ho faré una mica com també de cheerleader, amb els pompons, animant una mica, serà l'Aïda. Per tant, us presento, per si no la coneixeu, ai, les gafes! Aquestes coses passen. Un té una edat i no pots llegir. És la primera vegada que em passa, per això no em preparo, però he estat tan... Disculpeu-me, eh? Com és possible? Aquí estan. M'ha passat aquest any, eh? Sabeu allò que de cop es fa l'apagón i dius, hosti, la presbícia ha aparegut? I és un dia per l'altre, sí, i llavors ja no pots allargar més el braç i no et dona més el braç, i llavors no les tens. Disculpeu-me, eh? Queda fatal. Això és com... S'ha de tallar, això, el muntatge, no, això no sortirà. Sóc una mica punky, però sempre queda bé. Doncs som-hi. La Proper Way, la Aïda Díaz, pertany al Servei de Projectes Europeus Internacionals de l'ESPEI, de l'Àrea de la Internacionalització de la GAUR, per mi és la GAUR, que és l'Agència de Gestió d'Ajuts Universitaris i de Recerca, que és on el territori on estem. Però el més important, que és la representant autonòmica del Comitè de Treball de la Comissió Europea del Repte Social 6, que és on estem, Europa en un món canviant, societats inclusives, innovadores i reflexives del programa Horitzó 2020. Per tant, benvinguda, és un allò, de fet, allò de... No Duquessa d'Alba, però prou bé. Amb tots vostès, Aïda Díaz. Hola, bon dia a tothom. En primer lloc, donar les gràcies també a l'Àlex i a la Maria per organitzar aquest acte i pensar sempre en nosaltres, que sempre és un plaer col·laborar i realment algo molt, molt fàcil. Jo amb la xerrada d'avui el que faré és dividir la xerrada en tres grans apartats. Un primer apartat us explicaré què és Horitzó 2020, l'estructura, els objectius i els objectius. Un segon apartat, que seria una segona secció, que seria les oportunitats de finançament que teniu dintre d'Horitzó 2020. I un tercer apartat sobre eines que us poden ajudar a l'hora d'enfrontar-se i de buscar totes aquestes possibilitats de finançament que heu considerat que poden ser oportunes per vosaltres. Quan he acabat la presentació potser m'he adonat que hi havia potser bastanta informació perquè no és fàcil l'Horitzó 2020, però també vull que agafeu aquesta presentació com una eina. Jo us indicaré exactament on us heu d'anar, on us heu de fixar a l'hora de buscar aquelles oportunitats que podeu tenir a l'hora de presentar-vos. Vosaltres aneu allà, realment ho mireu i després també podeu venir nosaltres i preguntar. Això és una eina on us dic exactament, us desgloso on heu d'anar, on us heu de fixar, i llavors us ho mireu i després també podeu retornar a nosaltres, perquè realment és un programa molt ampli i bastant més complex del que pot semblar a primera vista. I llavors comencem ja. Si teniu preguntes o així, fem interactiu i aneu preguntant. Què és Horitzó 2020? Horitzó 2020 és el programa de finançament de la recerca i innovació de la Unió Europea. Té un caràcter plurianual, dura 7 anys, des del 2014 al 2020, i té un pressupost aproximat de 80 bilions d'euros. Encara que pot semblar que són molts i molts diners, només representa entre el 10 i el 20% del pressupost en recerca a nivell europeu. El reste de diners és a nivell estatal, regional, empresarial, etc. I a part de ser un programa que financia projectes de recerca en si, també té un caràcter estructurador.
La Unió Europea el que està indicant als diferents estats membres és on cal ells enfocar els seus propis programes de recerca, on cal que vagin, una mica redirigir-los. I en aquest sentit, si després aneu al Plan Nacional o les pròpies convocatòries de la Generalitat de Catalunya, veureu que cada vegada s'estan alineant més amb Europa, inclús l'estructura acaba sent la mateixa. El Plan Nacional també s'estructura amb els mateixos reptes socials, per exemple, que la Unió Europea. Una mica en aquest procés, una mica de coordinació i que anar tots en una amb aquesta idea d'arribar a crear l'Espai Europeu de Recerca, el que és l'ERA. Els objectius d'Horitzó 2020, de fet, és construir una economia basada en el coneixement i la innovació per sortir de la crisi, convertir el que són els avenços científics i tecnològics en productes i serveis, potenciar la competitivitat internacional de la indústria. Hi ha un enfocament en aquests moments, es vol incentivar molt la participació de la indústria, sobretot de les pimes. Es vol que el 20% del pressupost en l'Horitzó 2020 com a mínim vagi dirigides a aquest sector, del sector de les pimes. Millorar la qualitat de vida de les persones, vol donar resposta als reptes socials que tenim actualment a la societat, com el canvi climàtic, l'envelliment, etc. I també situar Europa en el centre, en un punt cap de la nivell de recerca i innovació a nivell mundial. En aquests moments estem en una tercera posició, per darrere dels Estats Units, Japó, Xina, ens va sobrepassar una cosa, però una mica situar-lo en aquest nivell. I quines són les característiques dels projectes que financia? En primer lloc, és una cosa bastant important tenir en compte, perquè si a vegades ens venen moltes preguntes i moltes consultes també d'indústries creatives, etc. El que financia són novetats, avenços, o sigui, anar més enllà de l'estat de l'art, com si diguéssim. Una tecnologia que ja s'està aplicant a un altre lloc, que vosaltres ho voleu aplicar a la vostra entitat, això no us ho finançaran. El que sí que us ho finançaran és una tecnologia o un procés o un coneixement que va més enllà del que s'està fent actualment. És anar més enllà de l'estat del diari, això és una cosa bastant important a tenir en compte. Sí que a vegades es diuen, mireu, és que han creat una xarxa de museus amb un tema de base de dades que estan integrant les diferents bases de dades i ens agradaria això aplicar-ho a nivell de Catalunya. Això no us ho finançarà, a no ser que realment tu incloguis una innovació diferent i que vagis molt més enllà dels coneixements que hi ha actuals. Financies la recerca més bàsica, la innovació, tot el que és tot el procés de recerca més bàsic a realment arribar al mercat. Llavors, en aquest sentit, teniu un gran nombre de projectes, etc., tots focalitzats en diferents àmbits. Sempre hem de tenir una dimensió europea o internacional. Un projecte focalitzat en una zona concreta que només doni resposta a les necessitats d'aquella zona concreta no us ho finançaran. Per exemple, l'altre dia ens va venir un projecte molt centrat en l'àmbit del Pirineu i que a més els resultats només tenien un impacte en el Pirineu. La Unió Europea això no ho finançarà, això t'ho diu que ho financi a nivells regionals o a nivell estatal. Això sí, si aquest projecte, el contingut, després es pot traslladar a altres zones muntanyenques a nivell europeu o mundial, aleshores sí que us ho finançarien. Però sempre és aquesta dimensió, no heu pensat una mica dimensió més a nivell global. Els projectes són transnacionals, sempre han de participar entitats de diferents estats membres, de diferents països europeus. Cada convocatòria és diferent, però normalment la tònica general són més de 3 entitats de 3 països diferents de la Unió Europea o països associats. Està obert a tot tipus d'entitats, des d'universitats, centres de recerca, pimes, museus, associacions del tercer sector, etc. Inclús una pime molt petitona, amb 2 o 3 persones, pot presentar-se. De fet, una persona física amb un CIF que tingui uns coneixements concrets es pot presentar a Horitzó 2020. És una cosa a tenir en compte. I a part d'aquest, probablement sempre en el consorci hi ha d'haver un mínim d'entitats a nivell europeu, però es pot presentar qualsevol entitat de qualsevol país del món. Això sí, el finançament dependrà una mica del tipus d'activitat i del tipus de país. Normalment, si són països que pertanyen a aquells menys avançats, la Unió Europea segurament, normalment els financia la recerca. Però si són països considerats ja avançats, desenvolupats a nivell de recerca, com Estats Units, Japó, Canadà, Austràlia, normalment s'ho han de pagar ells. Una cosa a tenir en compte. Normalment els projectes són multisectorials i multidisciplinars, això cada vegada va més, o sigui, diferents sectors i diferents disciplines donin resposta a aquell problema que està intentant solventar el projecte en el qual esteu participant. Estan molta focalització en impacte, tant a nivell social com econòmic. Això sí que ha sigut un canvi d'abans ara i l'impacte realment, inclús a nivell d'avaluació, té un pes molt important en aquests moments. I aquí és on realment potser també el que són les indústries creatives a nivell d'impacte i com intentar traslladar els resultats de la recerca, inclús
a la societat. En aquest sentit, vosaltres també teniu un rol molt important del com veurem més endavant. I una altra cosa també important tenir en compte és que és compatible amb qualsevol altre ajut europeu. En qual ajut europeu, nacional, estatal, a no ser que aquell ajut, la normativa d'aquell ajut, doncs digui el contrari. Si algú de vosaltres està presentat algun projecte amb Europa Creativa, doncs el mateix projecte el podeu presentar també a Horitzó 2020, indudablement amb les característiques i el que s'està en Horitzó 2020, l'únic que la Comissió Europea el que no farà és finançar la mateixa activitat dues vegades. Però aquestes complementarietats són perfectament obertes, inclús ho podeu posar a la proposta i està ben avaluat. Contra més impacte tingui un projecte i contra aneu més enllà, podeu obtenir fons a diferents llocs, cada un amb les seves particularitats, i és més que benvingut. Un tema també bastant important tenir en compte que això ha canviat molt de fa molts anys ara. En el tema de recerca i innovació, normalment participaven el gruix era les acadèmies, els centres de recerca i les universitats i també el que és el món empresarial, les grans empreses com les pimes. Però cada vegada més, jo crec que pràcticament és necessari, és que totes aquelles entitats vinculades o que tenen uns interessos amb els resultats d'aquella recerca, incloure'ls dintre dels projectes. I de fet això és fonamental i realment això a vegades fa que el teu projecte surti finançat o no surti finançat. Aleshores, entitats de l'administració pública, per exemple, a l'administració pública, entitats del tercer sector, entitats, per exemple, doncs de temes de salut, doncs a vegades les pròpies associacions, les pròpies associacions dels familiars dels malalts, potser tenen alguna cosa en aquella recerca, per tant, és important incloure'ls. A vegades no només com a partner, com a beneficiari del projecte, però a vegades com una entitat que us donarà suport, us donarà advisor o assessorament amb algun tema que vosaltres anireu, mireu, esteu fent això, què penseu vosaltres? El tema de museus, tot el tema de museus. Els end users, per exemple, ara ho he comentat fa poquet, ara fa una estona, la policia o el cos de bombers són entitats realment molt buscades en alguns projectes europeus, simplement per tastar una tecnologia. Ells no fan recerca, però testen les tecnologies i aquells coneixements que s'han aplicat a nivell de la recerca. Doncs, per exemple, van molt buscats. O el tema de la ciutadania en general. I per tant, totes aquestes entitats formen part d'un projecte i és molt important tenir-ho en compte. I vosaltres, en el cas de les indústries creatives, ja anireu veient, jo crec que aquí vosaltres teniu un joc molt gran, i deu que està molt obert a veure quin joc podeu jugar-hi. Com funciona Horitzó 2020? Ara us he fet una mica el que és el marc genèric, com funciona. Són programes de treball bianuals, 2014-2015, 2016-2017, ara estem acabant a l'actual i l'últim serà 2018-2020, al final seran 3 anys per no deixar una mica penjar el que és el 2020. Però surten convocatòries anuals. El que això sí que és un gran avantatge és que cap a finals de l'any que ve, a octubre del 2017, ja es publicarà el que és el programa de treball 2018-2020. Per tant, a 3 anys vista us permet una mica calendaritzar i prioritzar el que voleu fer al llarg d'aquests 3 anys. Vosaltres ja sabeu el que sortirà més o menys i en quin pressupost sortirà i podeu ja començar a treballar-hi, buscar partners, etc. Les convocatòries són obertes i competitives, està obert i que... Si us tenim l'exemple d'un avaluador i us direu una mica com s'avalua. Normalment molts dels projectes són top-down, la Comissió Europea ja indica què està cercant en aquella convocatòria, està dient una mica el tòpic que cal fer recerca o innovació, però també hi ha alguns programes que són bottom-up, és a dir, que el propi grup, el propi consorci, entitats que presentaran la proposta, decideixen elles mateixes en què volen fer aquella recerca o aquell producte o aquella innovació. I una diferència que sí que hi ha respecte a programes anteriors, que per una banda és un avantatge, però a vegades també provoca alguns inconvenients, sobretot amb el repte social 6, és que ara els projectes, o sigui, el que us indica la Comissió Europea són tòpics com si diguéssim molt oberts, molt amplis i poc prescriptius. És a dir, quan la Comissió Europea obre una convocatòria, diu un tòpic, aleshores us diu una mica quin és el problema que hi ha i amb el que cal treballar, en quin abast vosaltres heu de treballar, on heu d'arribar-hi i quin ha de ser l'impacte. Però el tema de les metodologies, on us heu de focalitzar, quins sectors o així, us deixa una mica la vostra voluntat. Per una banda, us dona molta llibertat i, per tant, hi ha molt ampli de joc. A vegades, amb algunes convocatòries, més que amb unes altres, els projectes que s'hi presenten a vegades poden ser una mica diferents, però, per altra banda, a vegades són tan oberts que a vegades costa una mica centralitzar realment què està esperant la Comissió Europea.
Això, per exemple, amb el repte de TIC, de tecnologies de la informació, són molt més prescriptius i realment saps el que volen, però els reptes socials sí, a vegades són una mica més abstractes i costa una mica més, però també dona molta més llibertat i molta més imaginació, com si diguéssim, a l'hora de vosaltres proposar el que voleu fer. Quines activitats es financen? Però els projectes de recerca i innovació puro i duro, com si diguessin. També temes de mobilitat i formació tant d'investigadors com de personal propi de l'entitat, no cal que siguin investigadors. Hi ha accions que només són per que un investigador vostre vagi a una altra entitat, aprengui el que fan allà i torni. Simplement això. Temes d'infraestructures de recerca. També tot hi ha projectes que el seu objectiu principal és la divulgació i la comunicació, científica o com apropar la ciència a la societat. Aquí no hi ha recerca, sinó hi ha temes més de divulgació. O el tema d'educació científica. Aquí el tema de les indústries creatives, també el tema d'educació científica, fins ara han participat força. O sigui, aquí és una mica com fer que la societat, tant d'escoles de primària, secundària com educació d'adults, doncs la gent estigui molt més alfabetitzada, com si diguéssim, científicament, etc. El finançament. Com veureu, el finançament és més que atractiu. En projectes de recerca us financien el 100% de totes les despeses reals. I en aquest sentit inclou temes de personal, és propi personal propi de la pròpia entitat, o a vegades heu de contractar algú, perquè vosaltres no teniu aquella expertesa, doncs aquesta persona la contracteu via els fons europeus pel període que dureu a terme el projecte. Tant podeu contractar part-time, full-time, com vulgueu. Temes totes les despeses de la recerca en si mateixa, despeses de gestió, el tema d'amortització d'equips, el tema de que si voleu fer jornades, congressos, etc. en el marc del projecte, també us ho financien, els viatges, us ho financien el 100% de totes les despeses que realment ocasiona aquell projecte. Si són projectes d'innovació, aquí hi ha una diferència, si són entitats sense ànim de lucre o pimes, us financien el 100%, si és una gran empresa, una multinacional, aleshores us financien només fins al 70%. I a part d'aquests diners sí que us donen un import fix que és un 25% d'overheads, que és pel tema doncs, de l'estructura, etc. O sigui que a nivell de finançament realment és més que atractiu. Per què us preguntar? I, bueno, i per què participar-hi? No? Què em pot a una empresa creativa que mai ha participat en aquest món, què em pot otorgar? Doncs en primer lloc, accés a noves tecnologies, informació privilegiada i nous coneixements que d'una altra manera no els tindríeu. Col·laboració amb entitats de primer nivell, com centres de recerca, universitat, empreses, etc. El propi desenvolupament professional del propi personal vostre, que aprendrà moltíssim participant en aquests projectes i és també una manera de capacitació i un nou know-how que aprendreu molt, molt gran. Enfortir el tema de la xarxa de contactes i networking. Una de comences a participar. Entrar a participar no és fàcil. Més tard jo us ho indicaré. A vegades els que no participeu sempre potser és bo que participeu un centre de la mà al principi d'un centre de recerca i una universitat. Però quan comenceu a participar-ho ja és com un network i us poden anar trucant d'un i l'altre. Doncs això és important tenir en compte. Millora molt la imatge institucional. Tenir que tenir un projecte europeu dona un cert prestigi. Després, un important fons de finançament. En aquests moments crec que és una cosa molt important a tenir en compte. I a part, obertura a nous mercats i us internacionalitzeu. Són projectes a nivell europeu, internacional, sortireu amb una web tots publicats, altra gent us veurà, etc. Llavors jo crec que inclús és una plataforma per donar-vos a conèixer molt i molt important. En aquest sentit, a nivell d'una empresa que mai ha participat, és molta feina, no és fàcil, però jo crec que el feedback que rebeu és enorme. I en què podeu fer recerca el que sou els més de les indústries més creatives? Tant en fons i continguts, temes de tecnologies, o sigui, com els productes de la investigació vosaltres els podeu utilitzar per tal de millorar i situar la vostra empresa en un nivell un pas més enllà. Inclús també tot el tema d'innovació de processos, innovació de productes, innovació de màrqueting, com fer ventes, per exemple, de temes de teatre, del tema de com fer les ventes o arribar a més audiència. Tots aquests temes també es financien entre Horitzó i Envint. Innovació de l'organització, a nivell de museus, els processos de conservació, restauració, etc. Llavors, en com participar, jo no us he dit que potser des del meu punt de vista sí que el tema de les indústries creatives sí que teniu com una mica imaginació en el poder, podeu participar de moltes maneres. En un projecte de recerca com a core mateix del propi procés del coneixement o de la tecnologia que vosaltres aplicareu, que vosaltres necessiteu per desenvolupar un producte, etc. Però també en temes de divulgació i comunicació científica. Hi ha molts projectes de recerca, tots els projectes de recerca de la Unió Europea és obligatori
fer divulgació i comunicació tant a nivell científic com de la pròpia ciutadania. Aleshores, els projectes de recerca tenen uns work packets i un work package és simplement per fer aquestes coses, per fer una web, per fer materials didàctics, vídeos, promocionals, etc. Llavors, vosaltres, en aquest sentit, no feu tant la recerca en si mateix, però ajudeu a que tota aquella recerca es pugui portar a una audiència àmplia o al mercat o a fer publicitat. Llavors, és una manera que vosaltres també podeu participar i és important tenir-ho en compte. També tot el tema del vincle entre la ciència i la societat. Com he dit, la Comissió Europea té també un gran, està molt focalitzada en que la ciència i el que es fa a nivell científic són diners públics, però s'ha de retre comptes i que també arriba a tota la ciutadania. I també és veritat que els resultats de la recerca són molt millors si la ciutadania s'ha vist implicada i ha donat una mica el seu input del que realment està esperant, perquè s'han finançat molts projectes i és cert que després s'ha portat al mercat i que no havien tingut en compte les necessitats. Veiem una cosa d'unes coses de mòbils per a gent gran, de residències, i aquell mòbil la gent gran no el sabia utilitzar i no servia de res, que a vegades aquest input entre la ciutadania, la recerca, que tots formem part de tot, i de fet la recerca forma part de la nostra vida, nosaltres serem els últims usuaris i per tant també ha de donar resposta una mica a les nostres necessitats. Doncs tot aquest vincle, el tema de l'art, hi haureu alguns exemples, és molt important. El científic a vegades sap de ciència i com apropar-se a vegades és difícil. A vegades que el tema que treballa més el tema artístic, cultural, té aquesta facilitat, o sap com arribar-hi, com transmetre uns coneixements, i això facilita molt l'àmbit temàtic. De fet, després hi ha una persona, que un dels exemples, us explicarà algun exemple d'aquest tipus, no? De com l'art i la ciència us podeu ajudar mútuament. O el tema és l'educació científica. Tot el tema d'educació científica, fer materials didàctics això us veurem un exemple, per la gent, pels estudiants, etc. Vosaltres també en aquest sentit podeu ajudar en tot aquest tema. Tot el tema de gamificació, tot el tema de videojocs, però amb un objectiu més lúdic. Però tot aquest tema, potser hi ha un grup d'investigadors en temes, per exemple, de salut, perquè es vol... L'altre dia hi havia un projecte de la Vall era de la Vall d'Hebron, que ara amb una entitat en una empresa de videojocs estaven fent com uns videojocs perquè els propis, els nens, els infants, sapiguessin com fer cura, fer les cures de la seva pròpia malaltia, com els explicar-los la seva malaltia i una vegada quan arribin a casa, com ells mateixos fer les seves pròpies cures. I això ho feien mitjançant doncs, videojocs, no? Doncs tots aquests temes també són importants a tenir-ho en compte. Aleshores, el que sou indústries creatives, realment en aquest sentit sí que teniu com molt camp a recórrer i una mica és buscar el que a vosaltres us interessa, on voleu participar i una mica també en imaginació, una mica al poder. I en aquest sentit sí que hi ha, és un exemple, eh? L'altre dia vaig llegir un article d'aquest web Science Meets Art, que és un investigador del Christopher Cohen que va dir "Science is one way to understand the world, but art is another way." És un investigador que treballa en biologia sintètica, és una mica com transformar o modificar el tema de diferents temes de biologia a nivell de la vida, de processos de vida, etc. I és un tema una mica que a vegades pues, provoca una mica de reticències a nivell general, perquè és molt d'això, no? De com modificar els organismes vius en diferents maneres o modificar-los. I aleshores ell el que fa és moltes xerrades amb el públic i per fer aquestes xerrades amb públic, saber el que vol el públic, també parla, utilitza les arts. Llavors utilitza des d'artistes en temes de teatre, performance, temes de també ha fet com també fer com petits films, etc. Una mica per ell, una mica donar a conèixer la seva recerca. I perquè a més aquest coneixement del públic li va molt bé als resultats, perquè ell pels temes que tracta, si entreu ja veureu que hi ha alguns exemples una mica heavies. Ell diu que quan planteja un tema a nivell científic la gent allò s'ho agafa molt com una veritat absoluta i la gent és molt reticent i ja té una mica unes reticències a l'hora de dir les coses, no? Però en canvi si això ho presenta en una forma d'art la gent és molt més oberta, l'art no és una veritat absoluta en certa mesura, com si diguéssim, llavors la gent és molt més oberta i s'atreveix molt més a dir el que pensa sobre algunes coses. Temes de genoma, de transformacions, temes de genòmica, coses d'aquestes. No? Llavors diu, l'art em serveix per realment tenir més feedback de la societat perquè jo li plantejo la meva recerca dura i pura, la gent ja té una reticència, ja no és com molt més conservadora o ja té por a dir-me realment el que pensa perquè hi ha un tema doncs, potser més ideològic o així que li afecta. Doncs una mica, fins aquí és una mica horitzó 2020, i una mica, és una mica grans trets de què va. Si teniu alguna pregunta, m'ho comenteu. I ara ja entrem a les oportunitats de finançament.
Horitzó 2020 s'estructura a partir de tres grans pilars. Un primer gran pilar, que és el de ciència excel·lent, com si diguéssim, és on es financia el que és la recerca bàsica, la capacitació, temes més d'infraestructures, mobilitat i formació d'investigadors o personal relacionat amb la investigació. El pilar 2, que és el pilar de lideratge industrial, que és un pilar molt més tecnològic, molt més proper al mercat, on la participació industrial és bàsica. Aquí, per exemple, es financien tots aquells projectes de les noves tecnologies facilitadores, com el tema de les TIC, les nanotecnologies, la biotecnologia, etc. I el tercer pilar, el de reptes socials, que és el pilar amb més pressupost, que, com he dit abans, Horitzó 2020 el que vol és donar respostes als reptes de la societat, a nivell tant europeu com a nivell mundial. I la Unió Europea ha detectat que hi ha 7 grans reptes. Un és el tema de salut i canvi climàtic, l'altre el tema de seguretat alimentària, el tema d'energia, el tema d'acció del clima, el tema d'Europa en un món canviant i el tema de la seguretat. I a partir d'aquests tres grans pilars també hi ha una sèrie de programes que són més transversals, com el de ciència amb i per la societat. Aquí no es financia tant recerca en si mateixa, sinó eines i instruments que faciliten la realització de la recerca. Tot el tema de recerca innovadora i responsable, tot el tema del open access, que es diu ara, tot el tema del tema ètic, de la governança de la ciència, tot el tema de divulgació científica, educació científica, etc. I després hi ha un altre, però que aquí sí que vosaltres no... que és difondre l'excel·lència i ampliant la participació, que és un altre programa transversal, però aquest és una mica per potenciar que aquelles regions europees que tenen un nivell de recerca i innovació no gaire alt, doncs una mica s'equiparin a la mitjana europea. Com veureu, el pilar 1 és bottom-up, o sigui, vosaltres decidiu el tòpic de recerca que voleu. El pilar 2 hi ha una mica de tot, i el pilar 3 sí que realment la Comissió Europea us està indicant exactament on voleu que es financiï. Disculpa, em tinc una pregunta, i si vosaltres coneixeu la resposta, jo assumeixo la ignorància. Jo tinc molt clar quan explico aquestes coses, perquè la que en sap és ella, però quan explico concepte a la gent del bottom-up i el top-down, una mica... per estar en the same page i que entenguin què és el que es busca quan treuen els tòpics, però no entenc ben bé top-up. Top-up, que és el tercer pilar, és una variant de... Hi ha un error. No, ho entenc. Bottom-up és perfecte. Bottom-up, top-down. Hauria de ser top-down. Sí, top-down. Perfecte. És que pensava que no ho entenia. Per tant, ho està on the same page tothom. És perquè podia ser que fos una variant. No, està bé. Jo ja estava pensant, a partir d'una sèrie de tòpics, de coses que ja s'han fet, vostè demostri que allò que s'ha fet cap amunt, és a dir, li obligo a fer això sobre el que s'ha fet, o sigui, llibertat sobre el que s'ha fet. Per tant, no, res de tot això. Tot el que vol dir és que la Comissió Europea defineix la línia concreta. Aquest any en temes de salut es treballarà en temes dels... No, està bé que ho pregunti, perquè m'he quedat parat i això és nou, i si no, després no s'ho he explicat. No, gràcies per aquesta apreciació. Llavors, dintre d'aquest programa, on teniu possibilitats de finançament i on cal que us centreu? El repte social 6 d'Europa en un món canviant, aquí és on està tot el tema de patrimoni cultural, patrimoni artístic, tots aquests temes, el tema és més de ciències socials i humanitats, com si diguéssim, però també molta aplicació a les TICs seria en aquest programa. El programa seria el programa TIC. En el repte social 3 hi ha alguns tòpics que també tenen temes de tecnologia, però la tecnologia és una via per aconseguir un altre coneixement que va molt més enllà. En canvi, el pilar 2 sí que és tecnologia, aquí sí que el que es focalitza en tecnologia pura i dura. Però aquí sí que hi ha un apartat... Tinc una pregunta, te la puc fer ara o no vull tallar-te el storytelling? Sí, però igual és que ara ve... Sí, comenta. Disparo? Sí, dispara, si no hi ha... És un concepte que em sembla important, que és quan parlem de TICs i quan parlem del pilar purament de tecnologia i de recerca científica, és a dir, el professor Bacterio, que està desconnectat del món cultural i que acaba de trobar allò que és estupendo i que el que vol és connectar amb la petita i mitjana empresa i que després arribi la ciutadania i que tenia diners... Allò, l'origen, el laboratori, el concepte de TLR, és a dir... el que igual tens previst, és a dir, quan de lluny està d'entrar a mercat o encara està molt en fase primigènia? És a dir, és aquest concepte transversal que està tot arreu, és vostè té alguna cosa que està a punt de sortir, però està molt a punt de sortir perquè està a punt d'entrar a mercat, o encara està en una fase molt primigènia? És a dir, com ens afecta en els diferents projectes on es relacionen amb cultura? Amb el tema de lideratge industrial és molt proper al mercat. Vale, perfecte. Amb el tema del pilar de reptes socials depèn del tòpic. Tu sortirà a la convocatòria i et dirà que aquesta convocatòria es finançarà via una acció de recerca i innovació o una acció d'innovació.
el mateix a convocatòria t'ho indica. O sigui, el lideratge industrial és molt proper al mercat, el repte social no tant, però bueno, depèn, una mica a vegades és més proper o no, depèn de dels requisits. Una mica, una cosa que tenir en compte és que TIC, el que són tantes associacions de la informació i comunicació, és igual que les ciències socials i humanitats o la cooperació internacional, és transversal a tot el programa. Per tant, hi ha tòpics de TIC en tots els reptes socials. Passa que l'objectiu final no és la tecnologia en si, sinó a partir d'aquesta tecnologia aconseguir uns coneixements. En canvi, en el repte social 2 és la tecnologia per se, com si diguéssim, i és el tema tecnològic és el primordial. Però és una cosa una mica a tenir en compte. Després, l'altre és el de ciència amb i per la societat, que és aquell que us he dit que és més transversal, més de comunicació, divulgació científica, educació científica, tots aquests temes més d'eines, capacitats. Aquí és el programa on tradicionalment els museus han participat, com si diguéssim. Tot el tema d'innovació per a pimes, ja veureu que hi ha un programa que és per pimes o per start-ups, que és per fer productes realment al mercat, que us ho comentaré després. I també en el pilar 1 hi ha el tema de tecnologies emergents i futures, que són projectes, és un projecte més de recerca bàsica, projectes de molt grans, a gran abast, que tractin tecnologies, avui en dia és una mica, com si diguéssim, molt, molt més al límit de la ciència. Llavors, en tema de FED, són programes bottom-up. El problema que està veient actualment és que és tan bottom-up que és el calaix de sastre on s'està presentant moltíssima gent i les taxes d'èxit són realment molt baixes. I després hi ha el tema de les accions Maria Esclós-Cacuri, que és per la contractació i mobilitat d'investigadors, que després us ho diré, que de fet moltes vegades no es pensen les pimes, i a més ara la Comissió Europea vol incentivar la participació de les pimes en aquests programes, i hi ha una acció concreta que us permet contractar a un investigador durant un o dos anys per fer una recerca innovació, etc. Entitat, en l'àmbit que vosaltres vulgueu, i us financien al 100%. Això també crec que és un tema a tenir en compte. Una cosa, aquí ja tenim el gran ventall i ara entraré una mica programa per programa, una mica el que està finançant actualment. Com us he dit, el tema de patrimoni cultural està focalitzat en el repte social 6, una mica és el repte una mica de societats inclusives, innovadores, una mica això, una mica de comprensió d'Europa i de la nostra societat, en certa mesura, des de diferents vessants. De fet, els programes de treball s'estructuren en tres grans pilars, però cada programa de treball van canviar una mica el títol, però en essència és així. Un tema és el tema de societats inclusives, que aquí entraria el tema de migracions, canvis demogràfics, joventut, tot el tema d'economia, etc. El tema de societats innovadores, que aquí són noves formes d'innovació i cooperació, aquí les pimes o les grans empreses tenen bastant cabuda, aquí hi ha molts temes de cocreació, de nous innovació de processos, el tema d'e-government, totes aquestes coses, i després les societats inclusives, que és on entra tot el tema de patrimoni cultural, memòria, i memòria històrica, i tots aquests temes molt més vinculats també amb l'art, la filosofia, la religió, tots aquests temes. I és el que us deia, que sempre en aquest programa hi ha un àmbit de cultura i sembla que va més, abans ho comentàvem amb l'Àlex. Sembla que en el programa 2018-2020 el tema cultura, el tema digitalització de la cultura també per arribar, la cultura també una mica agafada una mica com una innovació o també els temes culturals, el tema de les indústries creatives, una mica també per aconseguir llocs de treball, una mica també amb aquest tema molt més d'impacte econòmic. I sí que realment hi ha molts estats membres que estan treballant i pujant perquè del 2018 entren aquests temes i a Espanya precisament és una convocatòria que ens va molt bé, a Catalunya realment hi ha bons resultats i realment s'està intentant que englobi molt d'aquests temes en el proper programa de treball. I aquí el que s'estudia bàsicament és el tema de la comprensió de la base intel·lectual i creativitat d'Europa, del tema de patrimoni cultural, la formació d'identitats, llegat intel·lectual, artístic, i tot el tema de tecnologies digitals per facilitar que el patrimoni cultural europeu arribi. Deixa'm fer un pop-up publicitari. Aquí ens trobarem molt la convergència, allò que el company Ferran Tarradellas us deia en el seu speech de benvinguda. Estem en aquest moment de mercat únic digital,
que és una de les potes del tractat aquest transoceànic, que a veure què fa el Donald Trump, si progressa o no, però el mercat únic digital a Europa ja és una realitat. L'estan implementant des de l'any passat i acabarà el 2017, amb nou potes i amb diferents mesures, i veurem com l'horitzó 2020, a través d'aquests tòpics que sortiran d'aquí del que comenta l'Aida, haurà aquesta convergència amb els continguts. És molt bon de fer-ho, perquè és que una mica el que se'm diu a mi com a cap de mèdia és els continguts continuen estant en mans de mèdia, però els continguts tecnològics vindran davant de l'Horitzó 2020 i hi haurà la convergència. De fet, Horitzó 2020 és un programa de recerca i innovació, però en el qual estan vinculats de fet totes les altres digis, altres direccions generals. I en els programes, el finançament no només és la Direcció General de Recerca, sinó tot aquest tema de mèdia, tot aquest tema de TIC aplicat a recerca, els diners es reben de la DG Connect, que és la de TIC. En temes de medi ambient, els diners sorgeixen de la DG, de la Direcció General de Medi Ambient. En temes de migracions, o sigui, de fet, al final, Horitzó 2020 el que fa és integrar diferent, i a l'hora d'elaboració dels World Programs també participen totes aquestes diferents entitats. I al final sí que és un àmbit totalment transversal. El tema d'això del mercat únic digital, tot el tema del Big Data, d'Internet of the Things, realment això va més, hi haurà molts projectes, crec que hi haurà bastants més projectes en els propis anys, i això sí que les indústries creatives, algunes de vosaltres sí que podeu tenir, saps, un paper important a tenir. De la convocatòria aquesta del Repte Social 6, actualment està oberta, tanca el febrer, aneu una mica justos, si volguéssiu presentar-vos, però bueno, llavors hi havia 11 tòpics relacionats amb cultura, dels quals potser hi ha 8 que sí que us podríeu participar-hi. Els tòpics van canviant bastant d'any rere any. Ara veureu molts tòpics molt vinculats amb el tema europeu, europeïtzació, etc. Per les convocatòries anteriors del 2014-2015 l'amplitud era molt més internacional. Per exemple, temes de moviments artístics i comparativa entre Europa i Amèrica Llatina, hi havia un també a Àsia, vull dir que era una mica molt més... Va canviant una mica, però una mica aquí també és una mica una idea del que hi ha. Doncs un tòpic que està obert actualment, una convocatòria que està oberta, és allò... tot el tema de millorar l'entesa mútua entre europeus treballant en passats problemàtics. Aquest tòpic està molt vinculat al tema d'integració, tot el tema de la integració europea i tot el tema de l'auge actual dels radicalismes, populismes, etc. El que es vol pretendre és una mica estudiar totes aquelles narratives, discursos i representacions de la història europea, sobretot aquella d'un vessant més problemàtic a nivell de guerres, opressions, com aquestes narratives s'han anat fent. I una mica el resultat és poder tenir una mica generar materials educatius, innovadors, etc. I també una mica per donar suport als policy makers i com reconnectar una mica aquella societat europea que es veu una mica allunyada d'Europa o d'aquest concepte de la integració europea, una mica com integrar-la. Torno a fer un pop-up publicitari perquè junto coses, té un cruç a Minority Report, jugant a pantalles. Per tots aquells que us és familiar el programa d'Europa pels Ciutadans, on els objectius centrals tenen a veure amb memòria històrica i que, desgraciadament, només s'hi pot presentar algú que sigui entitat pública i que, per tant, l'entitat pública ha de buscar subcontractar entitats privades per portar a terme el projecte i que paguen ben bé el 100% del projecte, podeu pensar que si no, com a entitats privades, no teniu relació amb Europa pels Ciutadans, mira la manera que hi hagi algun tòpic d'aquests que us pugui interessar. Tanco el poble, perquè tot al final està interconnectat. Tot està interconnectat. I com he dit abans, de fet, si és compatible tenir aquest projecte amb un altre sobre el mateix àmbit, això sí, no us finançaran dos vegades la mateixa activitat. No, per suposat. El que estic dient és que siguin hàbils, és a dir, estic explicant, me l'invento. Me l'invento, Exposició, no sé què, la Neus Català, amb una acció 360, que haurà el documental refinitiu del camp de concentració, més l'exposició, més la trobada dels iaiets que encara... Això he definit un de llonces, Van a buscar Europa pels Ciutadans, perquè a més cada any canvien els objectius, però sempre al voltant d'això. Fracassen, perquè qui ho presenta és l'Ajuntament de Gratallops d'Amunt. No funciona. Hosti, el mateix projecte funciona, són operadors de primera magnitud que tenen contacte directe amb aquests interlocutors i aquests operadors, reformula'l, eleva'l a categoria europea, que segur que ho tens, perquè evidentment els camps de concentració és a nivell europeu, per tant, tens els francesos a l'abast i tens els alemans a l'abast, i mira si pots entrar en una convocatòria d'aquestes.
ho veieu, no? És a dir, és una mica com forçar la ventafocs que li vagi la sabata, però a vegades el que no entra per un costat pot entrar per un altre, que és el valor que té el sector cultural, que moltes vegades sou bastant més permeables que no altres coses que són top-down. L'altre tema és tot el tema de l'alfabetització cultural dels joves, el tema de l'alfabetització i tota la diversitat cultural que hi ha a nivell europeu i com això, conèixer molt més tot aquest tema, com es desenvolupa i també és l'objectiu també final és una cosa una mica creació de material, eines d'ensenyament per a educació tant formal com informal i també una mica tractar pràctiques innovadores per una mica incentivar tota aquesta alfabetització de la gent jove, com arribar-hi, etc. Amb el tema més d'europeu i de societat europea, etc., i agafar totes aquestes diversitats que hi ha a nivell europeu. L'altre és el tema de la història cultural de representació d'Europa en la literatura i l'art. Si us hi fixeu, aquestes convocatòries estan molt focalitzades en Europa, altres vegades no tant. Depèn una mica, del moment i de la situació. Aquí és una mica agafar totes aquelles idees d'Europa, que de fet ja són molt antigues, els grecs ja tenien el mite d'Europa, inclús, per exemple, l'Europa napoleònica de Tolstoi, de Guerra i Pau, tot el tema de l'art sacre europeu musical, saps? Tots aquests temes és agafar-ho i veure com s'ha representat Europa al llarg dels anys i com això afecta a la visió actual europea. I llavors, en aquest sentit, sí que la Comissió Europea us està demanant que, a més, utilitzeu diferents pràctiques creatives de la literatura, el cinema, la música, la dansa, etc. Una mica és conèixer com això s'ha anat evolucionant i com això també afecta actualment. I una mica conèixer, vull dir, aquest tema social. Tot el tema d'enfocaments de participació, hi ha un altre tòpic, que és el tòpic 6, que és enfocaments de participació i innovació social en l'àmbit cultural, que és el tema de la governança, el paper de les administracions públiques en tot el tema de cultura, com arribar a noves audiències, etc. Com s'està desenvolupant tots aquests temes, democratitzar molt més l'accés a la cultura de totes les entitats. Un tema també una mica democràtic de com això ho fem a l'abast de tot el públic, però realment és a nivell europeu, com, saps, la gent en aquest sentit contra més participació d'això, la innovació, vull dir, socialment anirem un pas més enllà. Tinc una altra pregunta d'analfabeto, però ho no, puc no, fer. No. Les sigles de sota, per aquells que no estigueu familiaritzats, sí, RIA, si no m'equivoco, és Research and Innovation, però el CSA que respon, és que ara no recordo. Són accions de suport i coordinació. Thank you. Perdoneu, els sí, europeus... com que el programa, ell en sap, però jo us explicaré ella, però com que l'organigrama del programa és tan gran, ells per agilitzar van amb aquests còdics per saber de quina pota l'organigrama funciona. Llavors, encara que tot està interconnectat segons aquests tres pilars que us he explicat l'Aida, en el fons, quan vas a buscar una convocatòria, és de saber quin és el tema que toca. I per tant, és important saber ICT i RIA, i que no me'n recordava, l'ICCA, que no me'n recordava. ICCA, suposo. Normalment, quan presenteu la proposta, ja et diu aquesta proposta es finançarà via una RIA, de recerca i innovació. El SMI és fàcil, eh? L'SMI, que també en circulen, que ja ho he comentat, per entrepreneurs, startups i tal, que és fàcil, perquè clar, és SMI, però... Bàsicament hi ha les RIAs, que són accions de recerca i innovació, les IAs, que són accions d'innovació, i les TCAs, que són accions de suport i coordinació, que aquí el que és no és recerca en si mateix, sinó és networking, transferència de coneixement, xarxa, intercanvi de bones pràctiques, etc. Però ja en el mateix tòpic ja t'ho indica i també t'indica què estàs faran la Comissió Europea que hi hagi darrere. Una mica aquí és una mica els pressupostos. Però, evidentment, quan llegeixes el tòpic, t'ho explica i tranquil·litza molt. Però com que jo sempre parteixo de la base que el sector amb el qual jo tracto ignora que aquests tòpics existeixen, quan tu vas a buscar el programa, no entres per la definició del contingut, que és el que t'explica les coses. Això és meu, és per mi, quan llegeixes, no? Veus només les sigles amb el número i veus RIA19/27. Clar, és important saber aquestes sigles perquè fa de seguida que, hosti, si jo estic amb accions de suport i coordinació, aquestes, anem entrant aquestes. Ah, sí, aquestes SMI. El que vull dir és que no és tonta la pregunta, et permet anar identificant per les sigles. Has acabat també un mateix tòpic. Poden hi haver diferents projectes, un pot ser una RIA, una IA... Correcte,
Volem finançar tres projectes. Un projecte serà una RIA amb aquesta orientació, un altre serà una IA i un altre una CCA. Sí. Perquè una mica cada una es busca uns resultats diferents. Això també... Del punt de vista de l'usuari, per saber on em sento representat, si tinc algú, el típic, a quina finestra faig? Llavors, és molt important saber les finestres. Llavors, quan tu saps molt bé del que estàs fent, veure quines oportunitats et dona el programa, anar identificant. Llavors, veus el tòpic, si t'agrada, i com tu molt bé dius, pots compartir, efectivament. Però a mi sempre he sigut molt obsessiu, perquè no hi ha res pitjor, que a mi em posa molt nerviós, parlar de sigles, i cada món va parlar de sigles, i no saber què estàs dient. I la conclusió final sempre és, si vostè no entén el que està llegint, és que no és per vostè. Saps quan comença? PR4 segons un TF4 d'un... Clar, et tornes... Per això he fet declaració, però és un punt de vista això d'analfabeto. El que potser confon més a vegades és el títol, això, cool cop, no sé què. Però ara jo crec que quan entres al tòpic, és que hi ha tòpics, per exemple, aquests dels reptes socials, sí, i aquests concretament acostumen a ser bastant abstractes i bastant... bastant transversals i costa una mica a vegades, vull dir, cada consorci ho agafarà d'una manera o d'altra, però més o menys sí que et va indicant una mica el que estan, si és molt innovació o si també s'ha de fer recerca, o si és una acció de suport i coordinació, que és establir xarxes, contactes, bones pràctiques, es veu clarament. Jo el que sí és que crec que també està una mica obert a tot, saps? I que de tot realment, saps? Depèn del tipus d'entitat, pot tenir el seu encaix si realment no us convé. Què dius, ho he dit abans? Hi ha un que és tot el tema de coneixements i tot el tema de patrimoni cultural, però més relacionat amb tema de costes i tema marítim. És conèixer com millorar, potenciar tot el tema d'aquest patrimoni cultural, amb un també una mica enfocat a oportunitats de negoci. Del tema d'aquest patrimoni cultural de les costes, molt orientat a negoci, tot també inclús a nivell regional. Com a nivell regional, aquí hi ha un tema turístic inclús important a tenir en compte en aquestes. I aquesta seria una RIA que serien de dos milions i mig d'euros. En els projectes europeus el finançament és molt divers. Pots trobar projectes d'un milió d'euros fins a 10, 12, 15 milions d'euros. Normalment la mitjana poden ser, bueno, és que és depèn, 3, 4, 5, 6 milions d'euros. Són projectes realment molt grans. El que sí que es distingueix és el que són projectes petits amb projectes grans. Un projecte petit i un projecte gran són petits perquè tenen un abast petit. O sigui, el que la Comissió Europea us vol enfocar, que aneu d'estudiar finestra d'oportunitats, només enfocar-vos en una temàtica concreta. Això són els projectes petits. Els projectes grans es colen que aneu més enllà i llavors estudieu més diferents problemàtiques o diferents sectors, etc. Igualment, els projectes petits i grans al final va relacionat una mica amb el número de socis i l'import. Però a vegades pot ser un projecte petit amb un import molt gran o un projecte gran amb un import molt petit. Normalment va relacionat una cosa amb l'altra, però projecte petit per la Unió Europea és perquè l'abast està molt focalitzat. Projecte gran és perquè realment té un abast molt més ampli i vol tocar moltes més àmplies i donar moltes més respostes a moltes més problemàtiques en certa mesura. I aquest sí que és un tema, així com els altres eren més de contingut, etc., aquest és un tema totalment tecnològic. Aquí qui posa diners és el tema de la DG Connect, i així és una mica, hi ha una gran quantitat de dades, i és una mica com intentar fer tecnologies una mica per poder comprendre i analitzar totes aquestes gran quantitat de dades que tens a nivell audiovisual, a nivell de bases de dades, d'imatges, de textos, hi ha moltíssimes coses, i generar tecnologies per tal de poder xuclar el contingut d'aquestes coses per aconseguir uns objectius concrets. Això és molt més tecnològics, i el que sí que té un component molt, molt tecnològic i molt de TIC. De fet, aquesta està finançada per la DG Connect, com si diguéssim. Nosaltres som molt més de contingut i molt més filosòfic, o més de contingut, i aquest és molt més tecnològic. No vol dir que en les altres podeu utilitzar alguna tecnologia, però aquí sí que una mica el tema és fer processos de contingut. I aquestes serien les convocatòries que hi ha obertes actualment. Us he posat el link perquè entreu, ara només us he dit una mica perquè realment és entrar-ho, estudiar-ho i mirar-ho. Sí que és cert que l'Oficina Europea del Ministeri ha fet uns webseminars que estan online amb membres de la comissió que us expliquen tots aquests tòpics concretament. Aquí teniu el link, ja es va fer un el dia 19, es va fer un el dia 19 d'octubre, es va fer un el dia 3 de novembre i el dia 13 de desembre es fa un altre. Aquí teniu una mica els títols, un eren sobre uns tòpics concrets,
més d'uns tòpics concrets que realment porta la DG Research, uns altres tòpics, els de cultura estarien el del dijous dia 3 de novembre, durant una hora i mitja, i allà podeu saber què està esperant la Comissió Europea de cada un d'aquests tòpics. I aquí teniu una mica, aquí baix teniu el link. Avui ho enviarem avui mateix a la Maria, perquè ja us ho enviï demà mateix o aquesta tarda ja us pugi el vídeo. I aquí és un exemple, si us heu fixat, no he parlat res de temes de museus virtuals i plataformes, però és un tòpic que acostuma a sortir moltes vegades en aquest programa MAR. I aquest és un projecte, que és el projecte CHESS, que és, bueno, és com un cas d'èxit, que era com fer als museus una experiència mòbil, interactiva i personalitzada. La gent quan entra a un museu amb el seu propi mòbil, baixa una app i és una mica fa la ruta pel museu una mica segons els seus interessos, la seva edat, una sèrie de temes, també es van explicant històries, una mica molt més individualitzat a cada persona, i cada persona té una experiència diferent. És un projecte que es va finançar ja fa 3 anys a la Comissió Europea, i si us fixeu, participen diferents empreses, alguns museus, com el Museu de l'Acròpolis i algunes universitats. I això és un exemple. No, però sí que és molt, que també us he posat, sí que és molt important saber què s'està fent, entrar en els projectes, veure què s'està fent. Això us dona molta idea del que busca la Comissió Europea. A partir d'aquí, no finançant el mateix, però potser vosaltres a partir d'això podeu fer un pas endavant o donar-vos unes idees per donar-li una volta i llavors sí que us ho finançarien. Una de les idees que ha dit l'Aida, i sempre agafo màximes aquestes taglines, és anar més enllà del que s'està fent. Llavors, a partir de CHESS, aquest consorci, partenariat de socis amb un expertise cada un, el que podeu fer és canviar el tipus de partners, afegir-ne dos de nous, mantenir els sèniors, dividir les tasques, qui ha fet bé comunicació, continuar en comunicació, qui ha fet bé la coordinació, continuar en coordinació, però anar més lluny i a partir del que heu descobert oferir alguna més. Una mica reproduir el joc de dir-li la comissió, perquè m'ha fet confiança en això que va ser successful, ara li ofereixo otra vuelta de tuerca més enllà, com per exemple visites guiades per a nens que encara no van als museus i que per tant es posen el mòbil amb realitat virtual i amb dibujos animados transformen, m'estic inventant, les pintures en dibujos animats per fer més comercial els pintors clàssics. Per tant, és una volta de tuerca. Basat en la strength del partenariat. Això a vegades passa, és a dir, un partenariat out of the blue, a igualtat de condicions, treu menys punts que un partenariat que ja ve d'aventures prèvies o que hi ha socis que ja tenen experiència contrastada amb la comissió amb diferents coses on van avançant. Si m'ho confirmes o no. Això és habitual. Per tant, jo dic, resumeixo, és anar més enllà del que s'està fent. La pròpia comissió a vegades treu un tòpic concret per anar més enllà. A vegades la pròpia consorci es presenta amb algun tòpic relacionat i vol anar més enllà, o la pròpia comissió, aquest tema ens ha interessat, però ara caldria estudiar això o focalitzar-se en això, i treu tòpics precisament amb això. Probablement sí que és veritat que semblaria una continuïtat d'aquell projecte, però es pot presentar qualsevol, a vegades s'ha presentat altres consorcis i ho han aconseguit. Això no vol dir que t'ho donguin, que tinguis una continuïtat i que t'ho donguin a tu. Però sí que està bé entrar en tots aquests projectes. Aquí us he pujat tots els projectes que s'han finançat del 2014 al 2015. Està bé que pugueu entrar-hi, perquè a part de veure què es financia, com es fa, una mica per realment tocar a la pràctica què s'està fent, també per ajudar-vos a cercar socis. Potser entreu aquí, veieu algun soci que és interessant, que us complementa a vosaltres, que us agradaria treballar amb ells, ho podeu contactar aquí, i si us interessa algun, i això passa molt en projectes, això és la norma general de projectes europeus, li podeu enviar un correu explicant qui sou. Potser us respondran, potser no us respondran, però això és una pràctica habitual. Aleshores, a part de conèixer realment què s'està fent, per no, quan vosaltres presenteu un projecte, no repetiu-se, i també per conèixer què es fa, també per conèixer socis o qui està fent coses o amb qui us agradaria treballar. Ostres, aquesta gent fa coses molt interessants, doncs potser contacto amb ells perquè potser m'agradaria treballar o que ens tinguin en compte per futures ocasions. Doncs aquí teniu tot el llistat de tòpics que es van finançar el 2014-2015. Alguns, per exemple, sou de modelatge 3D, aquests fan en temes de drons o així, doncs modelen temes d'àmfores i temes d'això, i bueno, els modelen i fan representacions físiques, vull dir, saps? En 3D visuals d'aquests temes, etc. Tot el tema de transmissió també del patrimoni cultural i europeu, tot el tema, aquí sí que hi havia un apartat de guerra que va sortir al principi, bueno, que eren uns tòpics que va posar Alemanya,
o el tema d'ecosistemes, aquest també tenen un tema molt més de TIC. I si fixeu-vos a Arcade, és tema d'interpretació i documentació arqueològica, i es van focalitzar en ceràmica, però segurament el projecte no està focalitzat en ceràmica, passa que el consorci volia treballar en aquest tema, podien haver treballat en qualsevol altre tema, en aquest sentit, que a vegades l'art i tot això que vosaltres utilitzeu poden estar una mica més obert. Si no m'equivoco, i si no la Maria em corregirà, jo crec que en el tercer punt, el e-media cities, el Departament de Cultura, que tinc recent, l'IFEC, que és on estic jo, el Departament de Cultura és molt àmplia, l'IFEC participem amb la Filmoteca de Catalunya com a partner amb un projecte d'e-media cities, dintre l'Horitzó 2020, i lidera la Filmoteca de Bolònia, si no m'equivoco, que a més és puntera. I té a veure, bàsicament, amb això, amb explicar llocs de la ciutat, té un punt com de no de turisme, però no és la paraula, de la ciutat a partir d'imatges fílmiques i visió individualitzada, per experiència personal. Sí, sí, exacte. Llavors, com podeu trobar aquells projectes? De fet, tots els projectes que ens financen de la Comissió Europea es pengen a la Comissió Europea. De fet, tots els projectes tenen obligat a fer una web del projecte on van dient els seus resultats, on van penjant tota la documentació. De fet, és finançament públic, per tant, s'ha de donar a conèixer. Hi ha una web que es diu Cordis, llavors aquí podeu buscar per projecte. Llavors aquí podeu buscar per temàtica, patrimoni cultural, i us donaran tots els projectes que per Keywords han posat patrimoni cultural. Podeu buscar per Arcade, és el com si diguéssim, i el projecte després hi ha l'acrònim, busqueu per acrònim, etc. Aquí teniu el link. O sigui que entreu aquí i jugueu, i aquí és on podeu veure realment què es finança, el tipus de projecte, una mica per realment visualitzar tots aquells que mai heu treballat en aquest camp, visualitzar realment de què estem parlant i buscar altres exemples o socis, etc. Llavors és la web de Cordis. I això són els projectes, la comissió que s'havien finançat a l'anterior programa Marc, que es deia FP7, abans d'Horitzó 2020, que va ser el 2007 al 2013, i aquí té un ventall de tots els projectes, que és un llibre, un document de tots els projectes que es van finançar. I amb el tema dels reptes socials, hi ha una pàgina web de la Comissió Europea focalitzada, en el qual us indica una mica les orientacions, les policies cap on van encaminats, en temes de patrimoni cultural, doncs, què volen fer en el futur, etc. Hi ha una web que és molt interessant, que és la Net for Society. La Comissió Europea, us ho comentaré abans, una cosa que té bona Horitzó 2020 per aquells que no treballeu és que, a diferència d'altres formes de la Unió Europea, està tot molt sistematitzat, estructurat, hi ha moltes eines de suport. No és fàcil entrar-hi, és un programa complex, però a diferència d'altres, tens guies per tot, tens suport per tot. Tens la societat intel·lectual, tens una finestreta oberta a la Comissió Europea que us ajuden amb aquests temes. I després tots els estats membres tenen un punt nacional de contacte que us ajuden a orientar, a presentar propostes, etc. Aleshores, tots els punts nacionals de contacte d'aquest repte a nivell europeu creen xarxes, aquest és la Net for Society, en els quals ells una mica intenten facilitar que els seus països participin. I aquí tot el tema de fan jornades, congressos, brokerage event. A Brussel·les es fan molts brokerage event, que és molt abans de sortir una convocatòria, fan un dia on expliquen tota la convocatòria i fan com brokerage event perquè les diferents entitats es coneixin entre elles. I d'aquí surten molts projectes. O inclús aquest tema de networking, de buscar socis, dintre d'aquesta pròpia web també us ho ensenya. I aquí també fan monogràfics, etc. Doncs intentar, o sigui, que els que esteu molt interessats en aquest àmbit, creu que teniu oportunitats, entrar en aquesta web. I això seria més pel tema social 6. Ara entrem amb el tema social de TIC, que és allà el pilar 2, aquest és molt més tecnològic. De fet, és un dels programes més grans de la Comissió Europea, té molts i molts diners, és molt, molt transversal. I aquí és una mica, l'objectiu és per vosaltres, és com proveir a la indústria creativa de noves eines i serveis que us facin molt més competitiva, i tot el tema d'intercanvi entre les indústries creatives i els proveïdors de solucions TIC. Com vosaltres podeu aprofitar-vos de tots aquests experts en temes de TIC a l'hora d'envolupar els vostres productes i serveis. L'ICT3 i l'ICT7, Internet del Futur, aquest és el comentari. Sí, es dupliquen? O sigui, el 3 i el 7 són idèntics o és que hi ha una varietat? No et volia posar un... No, potser ara ho miraré. Ho dic perquè faig les preguntes des de... Perquè això sí que es va...
Ho tinc de mirar, però... Vale. Bueno. No et volia... No passa res, ho pregunto jo perquè sí. Jo ho rebo, m'ho miro, jo tinc que ser facilitador d'informació dels meus usuaris, llavors quan els dono finestres, jo que dèiem, no? Quina finestra, mira, tu llegeix això, les sigles, no vull pensar que és d'un tipus o d'un altre. Així com abans al Repte Social 6 hi havia les tres grans línies de societats inclusives, innovadores i reflexives, en aquest tòpic es diferencia com en unes grans temàtiques. Vale, que és que és més nova generació de components i sistemes, Internet of the Things, el tema de núvols, sistemes de robòtica, etc. Doncs aquestes són grans línies i d'aquestes línies surten uns tòpics. Jo, de fet, no sóc especialista, jo soc més d'Horitzó 20, no sóc especialista, jo hauria que mirar-ho. Segurament hi ha alguna diferència o potser hi ha hagut un error. Me disculpo, no es tractava de deixar-la malament, no. Es tractava de dir, escolta, a mi, si, és que en tenen molts, heu de tenir alguna característica especial, mirant el text es troba. Aleshores, tradicionalment, tot el tema d'indústries creatives han participat en el tema de contingut, com el tema de racionalitat i creativitat. Però sí que és veritat, en temes de Big Data o Internet del futur, segurament també podeu veure alguna cosa. Sí que són projectes molt i molt tecnològics. I aquí la part industrial, la part de tecnologia és molt important, però aquí són temes a tenir en compte. Aleshores, actualment hi ha una convocatòria, o sigui, en aquest àmbit més de contingut que us pot realment interessar a vosaltres, moltes convocatòries hi han tancat. Hi ha una que s'obrirà ara al desembre i tancarà a l'abril, que aquesta esteu totalment... Esteu, si encara podeu presentar-se i esteu a temps, que és el tema de Tools for Smart Digital Content in the Creative Industries. De fet, es publicarà el 8 de desembre, la setmana que ve, en data de tractament el 25 d'abril. I aquí és una mica és la reutilització i utilitzar-ho per ús diferents, tot el tema de contingut, dels continguts digitals. Des de fer tot el tema de continguts digitals i aquest accés molt més permeable a les necessitats de la societat i com arribar-hi més fàcilment, a fer-los molt més realistes, com tot aquest tema dels continguts digitals, com es poden aplicar diferents contextos i ambients i ecosistemes, etc. I aquí és fonamental el tema de la indústria creativa, de fet el nom de Creative Industry surt moltes vegades dintre del tòpic. De fet, quan expliqueu el tòpic heu de dir en quin tipus de contingut digital en temes de gestió o producció vosaltres hi treballareu, si serà més el tema de música, videoart, TV, ràdio, com es diu, el tema de publicitat, etc. I a més, aquí la indústria creativa ha de tenir un rol molt important, un pes molt important en el projecte. Quan et diuen això és que segurament si no hi ha indústria creativa dintre del consorci no t'ho donaran. Hi ha projectes que vosaltres estigueu o no estigueu, és important, però tampoc, però hi ha projectes que si vosaltres no esteu ja l'avaluador ho valorarà negativament. De fet, són 17 milions d'euros que té tota la proposta, és una IA, una Innovation Action, i ho finançaran entre 2, 4, 5 projectes. És una RIA. Una RIA és una acció d'innovació. No, que és una RIA. Ah, una RIA, ostres. Pues. Ah, bueno, hi ha alguns que són RIAs i altres són RIA, IAs. Són les... No, aquest és RIA. És RIA aquest. Vale. Doncs aquest tema de... Vale. I aquest sí que és... Aquest és el projecte, si esteu interessats ens ho comenteu i aleshores jo us passaria amb la persona especialista de contacte del Ministeri que tracta aquests temes una mica per assessorar-vos a l'hora de presentar-vos, etc. I aquí sí que us volia dir una iniciativa que és el tema de STARS, que és un projecte, és una iniciativa de la Comissió Europea precisament com per fomentar les sinergies entre el món de l'art i els artistes en projectes d'Horitzó 2020. De fet, és una iniciativa que va traient diferents convocatòries molt obertes perquè va sortir una convocatòria l'any passat perquè els propis artistes i algun projecte ja en marxa Horitzó 2020 proposessin maneres de crear sinergies i allò, feedback i coneixements mutus de que saps allò, jo t'ensenyo això, tu m'ensenyes això i tots dos anem una mica més enllà. També treuen premis, o sigui, el tema de premis per iniciatives en temes d'arts, en tema d'art aplicat a projectes europeus, etc. I una mica el que intenta entendre, el que hi ha molt darrere d'aquest projecte és entenen l'art com a catalitzador per a una conversió eficient del coneixement científic i tecnològic en nous productes, serveis o processos.
És una iniciativa que entreu, perquè sí que a vegades hi ha molts artistes individuals que diuen jo soc de l'artista, m'agradaria col·laborar en un projecte de recerca, què hi ha? És una iniciativa, no és un projecte concret, és una iniciativa que van sortint convocatòries, fan actes i fan això, aquests dels premis. En tot el tema de TIC, igual que us he dit abans, també hi ha una pàgina web focalitzada en aquest tema, que seria el Digital Agenda for Europe, que aquí teniu el link. I també per tema de cerca de socis hi ha una eina concreta que és Idealist, i que per totes les convocatòries de TIC, vosaltres voleu participar-hi però no et coneixeu a partners i voleu cercar, aquí poseu el vostre. Hi ha gent que diu, som tan consorci i busquem una entitat amb aquest perfil, o vosaltres som tal entitat, tenim aquest perfil, de cara que com reclam perquè els altres us truquin i us avisin, que és Idealist. I aquest seria el tema he parlat del repte social 6, el tema de TIC i el tema de pimes. Aquest tema de pimes ho porta més acció, jo aquest tema no el desconec molt, aquest només és per pimes i per start-ups. De fet, és un projecte, a més, que hi ha molt acompanyament, tindreu una persona, així com els altres ho heu de fer vosaltres amb consorci, amb les altres entitats, aquí ho podeu presentar vosaltres individualment, una pime, encara que sigui molt petita, es pot presentar molt individualment i tindreu un assessorament d'una persona que us acompanyarà inclús a l'hora de presentar la proposta. Llavors, en aquest sentit, les propostes són propostes de tres fases, hi ha com diferents fases. Hi ha una primera convocatòria de proposta que l'únic que fa és una mica tastar la vostra idea i la seva viabilitat en el mercat, que són projectes de 50.000 euros i que duren uns 6 mesos. Només. El que acabes fent és només un estudi, un tema del tema propietat intel·lectual en aquell àmbit, etc. Això és la primera fase. Una vegada a vegades us donen, heu accedit al projecte europeu, us han donat aquesta primera fase, podeu anar a la segona fase. Són dues convocatòries diferents, una mica relacionades. A vegades hi ha entitats que ja van directament a la segona fase. Això sí que també es pot fer. Llavors, la segona fase ja realment és fer el testatge, el mostreig, la prova pilot d'aquella tecnologia o d'aquell producte que tu volies portar al mercat. Aquí hi ha realment un enfocament al mercat. Normalment són projectes entre 500.000 i 1.500.000, entre mig milió d'euros i 2.500.000 d'euros i duren entre 1 i 2 anys. Però a l'hora de presentar totes aquestes propostes les presenteu de la mà d'acció en aquest cas. La Comissió Europea està molt interessada en que les primers participin, a vegades també ha vist que se les ha una mica d'anar del bracet i ajudar-vos a entrar-hi, i llavors això ho porta a l'European Enterprise Network, que acció forma part. Aquí teniu el correu d'acció, si esteu interessades en aquesta acció, els hi dieu, fareu una entrevista amb ells, us direu una mica tot i aleshores ja us diran, mira, si podeu entrar, no entreu, us ajudem, busquem tal espai, que us ajudaran una mica a portar tota aquella idea que teniu vosaltres, sobretot per portar al mercat. Això és bottom-up, vosaltres decidiu el que voleu fer. O sigui, qualsevol tipus d'entitat, de qualsevol àmbit temàtic es pot presentar. Vosaltres ho decidiu i a més els terminis són molt més propers. Vull dir, de fet, en un mes i mig, la primera convocatòria crec que és en 2 mesos ja es resolen. Només els projectes europeus, entre la data de tancament de la convocatòria i que us diguin si us ho donen o no, passen uns 6 mesos. En aquest cas és molt més dinàmic i molt més directe. I en aquest sentit... Sí que... Els companys d'acció sempre diuen que en la primera fase, i si no corregeix-me, Aida, els catalans tenim bastant d'èxit, perquè el que presentem d'emprenedors, d'emprenedoria i de start-ups, que són 50.000, una mica la paraula per escriure el cap és per complementar el que diu l'Aida, que ella mana, és el kick-off. El kick-off, això funciona... i llavors et fan confiança perquè llavors la segona fase és bastant més ambiciosa. És per això que hi ha aquest diferencial de que hi ha gent que diu, bueno, el meu ja té una importància al mercat, segur, i vaig a segona fase perquè em donen més diners i ja vaig amb un consorci. I llavors a vegades se la peguen i aquí és on Acció té un paper fonamental perquè et fa de mentoring i a través de la seva posició més o menys privilegiada dintre de la xarxa de l'European Enterprise Network permet col·locar-te i t'aconsella no ho facis si ho facis. És vital. Per tant, els companys d'Acció, aquí en aquest cas, amb petita i mitjana empresa, amb SMIs i amb emprenedoria, són crucials. Sí, sí, a més heu de passar normalment per ells. També és veritat. De fet, la Comissió Europea ja té finançament. O sigui, aquest és un programa en el qual la Comissió Europea us porta de la mà, des del primer moment fins a l'últim moment.
ja us heu de fer doncs, en l'entitat regional o estatal que realment és la responsable d'aquests temes. Però per aquests 50.000 euros inicials va molt bé perquè no entres en berenjenales de trobar partenariats i agreements i tal i qual. Tu tens una cosa que val, vas a l'acompanyament d'acció, es testeja, kick-off i endavant. I a partir dels 50 és on tu has de pensar si tu continues per tu sol o fas el salt a Europa. Doncs a vegades per la pròpia elaboració de la proposta tens algú que et dona suport. Veritat, això també és important a tenir-ho en compte. I a més és una convocatòria que està oberta en diferents cut-off durant l'any. I va molt ràpid. Llavors, per exemple, durant el pròxim any teniu 3 terminis. O sigui, si aneu a la primera fase teniu 4 terminis de presentació, que és el febrer, el maig, el setembre i el novembre. I després a la segona fase també teniu 4 terminis. No és aquest dels 50.000 que se li diu fast track? No, aquest és un altre. Aquest és l'altre, va per la banda, vale, vale. No, és un altre, és un pilot, és un altre programa. És un altre programa. Sí. No. Aquí participes tu, aquí sí que són convocatòries per un sol. La majoria de projectes europeus són per conjunts, són per en consorci, aquests són per tu individualment. Jo com a PIME puc portar això al mercat. Realment vosaltres em dieu si és viable o no i m'ajudeu en tot el tema. La primera fase en tot el tema de l'estudi i comercialització i allò si és viable i la segona fase realment és ja el producte en si mateix. No, l'únic que fa acció és acompanyar-te i ajudar-te a presentar i continguts aquests fons de finançament. I també està parametritzat com el cap d'invit, que tens tots els protocols amb tota la documentació. Sí, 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 està tot. O sigui, forma part d'Horitzó 2020, però aquí tens un acompanyament extra. Inclús tens a vegades experts que t'ajuden inclús a redactar la proposta per gent, però hi ha moltes pimes petites que mai s'han enfrontat a aquest tema, és un tema no és fàcil i per tant t'ajuden en tot. Una mica la Comissió Europea ho va generar perquè és veritat que si no costava molt que aquesta gent es és una mica plantejar la comparativa és el preschool o el preescolar per animar a la gent a que entri en una internacionalització dels seus projectes i que entri a nivell europeu. S'ha de ser sexy, és un primer nivell que ho fan sexy. Acció fa de matchmaking, estupendo. Sí. Espanya és el primer país amb més projectes finançats en pimes i dintre d'Espanya, Catalunya. O sigui que en aquest sentit realment ens va molt i molt bé. I tot, a més, amb el sector més dels vostres sectors. Tot el tema de centres socials humanitats i el tema d'indústries creatives. En aquest sentit, estem a primer nivell, a nivell de recaptació de fons a nivell europeu. I això és important a tenir-ho en compte. I a més, això el bo que teniu és que és bottom-up. Vosaltres decidiu el que voleu fer, segons les vostres necessitats. En canvi, amb els altres reptes us heu una mica d'amoldar si realment us s'acopla o no amb el que aquell any la Comissió Europea està finançant. Això està obert per organismes sense ànim de lucre? No, només és per pimes o start-ups. No, en aquest sentit, no. Passa que depèn del tipus d'entitat que siguis, jo ho preguntaria. Perquè a vegades alguna entitat del tercer, jo ho preguntaria a veure, perquè a vegades el límit de, saps, la línia, de que, perquè a vegades el coneixem PIME, a vegades la Comissió Europea no, i a vegades hi ha alguns límits que no estan tan clars. Depèn del tipus d'entitat, jo ho preguntaria per si a cas. Però això sí, si un centre de recerca o una universitat, no, això segur que no. Llavors, hi ha altres programes, us he dit ara els grans programes en els quals podeu finançar i aquests són programes més transversals que sí que són importants tenir-los en compte. El tema de ciència i per la societat, que és el que us he dit abans, que és tot el tema de capacitació i crear eines per poder fer recerca, aquí hi ha tot el tema de divulgació i comunicació científica, formació científica, tot el tema de temes ètics, governança de la ciència, tot el tema de participació ciutadana en aquests processos. Aquest era el típic programa on anaven tots els museus. Aquí anaven molts museus i tot el tema i més entitats culturals, però més amb una vocació molt educativa. I molts dels inputs d'aquests projectes, molts són CCAs, no tots, però hi ha una gran part que són CCAs, que és una mica doncs, intercanvi de bones pràctiques, fer materials, etc. I una mica això, conèixer entre diferents entitats que s'estan fent una mica per millorar unes a les altres i crear documents, etc. perquè després la resta de la comunitat científica o de la societat es puguin aprofitar. Aquí hi ha un projecte que es va finançar, que de fet ho lidera la UOC amb l'Autònoma. Aquí són projectes molt i molt diversos. Aquí també és una mica imaginació del poder, perquè sí que són projectes en els quals, així com els altres són una mica més prescriptius, aquí sí que diuen el que cal fer, però també cada projecte varia moltíssim, que es diu Perfor, que és crear materials educatius per nens amb risc d'exclusió socials
perquè puguin aprendre tot el tema de les STEM, tot el tema de matemàtiques, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. Temes de materials, tema de pedagogia i com tot aquest alumnat amb risc d'exclusió social pugui absorbir tots aquests coneixements en aquests àmbits temàtics concrets. I això fan mitjançant les arts escèniques, mitjançant clowns, teatre, tenen artistes, etc. Han juntat molt el tema de les recerques, normalment són entitats més en temes educatius, i tema d'artistes, clowns, etc., que ajuden una mica a difondre això, no només als alumnes, sinó també al professorat. I com el professorat li diu com cal fer coses, activitats, per motivar aquells alumnes per tal que puguin absorbir tots aquests coneixements més vinculats en temes de matemàtiques, etc. I és un projecte molt maco, va començar fa 2 anys, es diu Fairfort, podeu entrar a la web, hi ha vídeos i podeu veure una mica el que estan fent. Aquest és un bon exemple de convergència. Jo ara no tinc el nom del projecte aquí, però no tinc el PowerPoint, però vaig estar a la reunió anual de Fòrum Cultura, que és on els operadors culturals es troben per fer meetings one-on-ones i per tenir study cases i per veure per com va el programa a l'ajut de cooperació. I n'hi ha un que és justament amb nens amb risc d'exclusió social a través de les arts escèniques, de com s'introdueixen al món cultural. Però només món cultural. Aquí el diferencial és que és educatiu i de les ciències, matemàtiques i tecnologies. Per tant, va més enfocat per aquí, perquè clar, és el 2020. Però veieu la convergència, en el fons, un operador hagués pogut modificar el projecte o entre els dos, és a dir, perquè té l'expertise de les arts escèniques. És un operador que és expert en arts escèniques, l'entra per el 2020 amb un partenariat que algú altre porta tota la part tecnològica, etc., la part educativa, de com entre les escoles, la pedagogia, però en canvi a cultura, a cooperació, hi ha tota la part aquesta més lúdica, sí. Perquè això és centres cívics, la part de cultura passa a centres cívics, tal i qual com es poden millorar barriades, que estan com molt absolutament desmembrades, i els nens, i el vam tenir com study case. M'ha fet molta gràcia perquè és, i a més, sí, el vídeo era estupendo, la metodologia era estupenda i els indicadors eren molt macos, però és clar, eren nanos que mai tenien amb prou feina accés a les famílies, a portadors del teatre, ni molt menys al cine, i per tant desenvolupaven els ritmes, la música, era molt bonic. Disculpeu, però era per il·lustrar la connexió de les diferents portetes del programa sanital. D'aquí hi ha 3 entitats catalanes de fet participant, una són la UOC, l'altra la Universitat Autònoma de Barcelona i la Big Bang Theory, que és bueno, com una pime organització que fa el tema de divulgació científica d'això, i que són realment molt bons. Però a part també tens les Atoms Crochu de France i tens com moltes entitats. Aquí hi ha moltes emocions molt més vinculades a les arts escèniques i investigacions i universitats pures i dures en aquest projecte. Després tenim aquell pilar que també us he dit, a part d'aquest que és més transversal, el de les FED, que així que són... Ho he posat perquè hi ha un exemple molt bo que ara us comentaré. Aquests són projectes també botonats, són projectes una mica de temes de tecnologies, però no ara, o sigui, és estudiar futures tecnologies, són projectes de gran abast, de futures tecnologies al límit de la ciència, i és totalment botonat, en qualsevol àmbit temàtic. I en aquesta convocatòria van treure un projecte que el Moedas, que és el comissari actual de recerca i innovació, ha fet moltíssima publicitat, que té una convocatòria que es deia FIT, Future Magic Art and Technology, que era una convocatòria perquè en projectes que ja són actuals de FIT, contractar a 9 artistes perquè participin durant 9 mesos, facin estades amb aquests projectes, per tal de veure aquestes sinergies entre el món de l'art i la ciència, a veure què en podien treure. Es van presentar 250 artistes a nivell individual, que els han contractat per 6 projectes diferents, 3 són anglesos, crec que hi havia un rus, un turc i un d'Eslovènia, i són projectes des de supercomputació, hi ha un de supercomputació, té un tema de física quàntica, són projectes molt diferents, llavors cadascun d'ells està fent diferents coses amb els resultats d'aquesta recerca, una mica ell com pot tenir... quines idees li dona per fer diferents continguts i també puc fer una mica de divulgació científica. I és un projecte que és possible que vagin sortint noves convocatòries. I és un altre exemple d'aquests 2 vincles, que no només amb el contingut de la pròpia recerca vosaltres us podeu adoptar coneixements per als vostres productes, sinó també podeu participar d'aquestes maneres de com difondre o com agafar idees, etc. No és tant recerca en si mateixa, però a nivell de divulgació i comunicació és important.
I després ja per finalitzar, les accions Marie Curie. Les accions Marie Skłodowska Curie és un programa molt anual, que és el tema de mobilitat i formació d'investigadors, intercanvi de coneixements, etc. I aquí hi ha una convocatòria que jo sí que us animaria a presentar-vos. Marie Curie, bueno, el que financia és... Hi ha diferents accions, però potser en aquest primer estadi la que sí que a vosaltres sí que us interessaria. Hi ha una convocatòria que són les convocatòries individuals, que és contractar un investigador que vagi a un centre de recerca, a una empresa, on sigui, a fer realitzar una recerca durant un o dos anys. De fet, la Comissió Europea vol incentivar molt la participació de pimes i dintre dels panells d'avaluació hi ha un panell exclusiu només per a pimes per incentivar tot aquest tema. La convocatòria sortirà ara, de fet, sortirà ara a l'abril i tancarà el desembre de l'any que ve. Encara teniu molt de temps. Són projectes molt fàcils, us financien al 100%, el salari és realment molt i molt competitiu. Jo sí que us animaria que si algú de vosaltres voleu integrar algun investigador, necessiteu algun coneixement i voleu que algú vingui a treballar amb vosaltres, és una bona acció. També el que es fa és que a vegades també en aquests projectes ho pot demanar la universitat i el que fa aquest investigador és passar 6, 7, 8 mesos amb vosaltres. Perquè, bueno, perquè és, o sigui, a vegades els projectes no només és la universitat, sinó que és important que diferents entitats que estiguin relacionades que puguin donar un feedback a l'hora de pues, portar-ho al terreny aquell àmbit temàtic, etc., pues, també hi participin. I, a mi, estan, no? I això, la publicació serà l'11 d'abril i tancarà el 14 de setembre. Si teniu algun dubte, aquí teniu també la web, i també hi ha una web per cercar investigadors, etc. És molt competitiu i realment jo sí que és un tema que a vegades no hi penseu, i és tenir un coneixement que us vindrà a vosaltres a treballar, o si no, fer que ho demani a la universitat i que també faci estades amb vosaltres. I ja per finalitzar, una web que també tindríeu que tenir en compte és la JPI de Patrimoni Cultural. Aquesta no està finançada directament per la Comissió Europea, però diguem-ne és una acció indirecta transversal. La Comissió Europea el que sí que està fent, la Comissió Europea financia recerca, però he de dir que el pressupost de la Comissió Europea en recerca és entre un 10 i un 20%, depèn de la font que mireu. La majoria de recerca es fa a nivell dels estats membres. La Comissió Europea el que vol és alinear totes aquelles convocatòries dels diferents estats membres que estan treballant amb el mateix tòpic, alinear tots aquests programes que es juntin amb un de sol. I aquest és la JPI de Cultural Heritage, en la qual participen 16 països europeus, posen diners en un fons comú en el qual la gent s'hi presentarà com si fos un projecte europeu, s'avaluarà a nivell global, però cada país pagarà l'entitat del seu país que hi participi. O sigui, aquí no és anar directament a la Comissió Europea, però sí que és un pot europeu entre diferents estats membres. És correcte dir que les GPIs estan bastant més ben posicionades en aquest sentit? Depèn de la JPI. Depèn de la JPI, eh? Depèn molt de la JPI. Si no, no està garantit, eh? No. I també hi ha un problema que cada estat membre posa diferents diners. Clar, has de buscar un que estigui balance, perquè si no... Vale, no està... Vale, perfecte. I sí que hi ha un problema a vegades, és que a vegades l'estat membre diu que posarà diners, s'ha resolt la convocatòria i l'estat membre al final diu que no té finançament per finançar-ho. Passa que la Comissió Europea és un tipus d'instrument que sí que està empenyent molt una mica per aquesta creació de l'Espai Europeu de Recerca i alinear totes les polítiques, tots els programes, també hi ha amb aquell, també temes d'Alzheimer, hi ha molts temes amb aquests temes, en comptes de que Espanya financia el seu programa d'Alzheimer individual, França el seu programa d'Alzheimer individual, Itàlia el seu programa d'Alzheimer individual, fem un programa tots conjunt perquè l'impacte serà molt més gran si treballem tots plegats. Aquesta és la idea que té la Comissió Europea, passa que a nivell pressupostari hi ha variacions entre els països, hi ha països que posen molts diners, països que posen menys, i clar, tu pots participar-hi i si t'ho donen i el teu país no ha posat diner, tu tens de pagar tu. Però clar, depens molt del teu país i que el teu país hi participi, i el que hi participi. I aquest és el gran problema. I l'economia del teu país. Dels canvis de govern, els pressupostos anul·lats... I ha passat alguna vegada que després pues, projectes que podien estar finançats, a tu no et finançaran i la resta sí. Però bueno, sí que és important tenir-ho en compte perquè també es mouen moltes coses, a l'hora de cercar socis, fan moltes activitats i també és important que entreu i feu una ullada. I aquí ja, per resumir, és el que us he comentat, que teniu això, el repte social 6 d'Europa, que és el patrimoni cultural en si, el tema de TICs, el tema de ciència per la societat, el tema d'innovació per pimes i aquests. Jo, de fet, em focalitzaria en aquests, però sí que és veritat que vosaltres teniu cabuda en tots, perquè si voleu fer divulgació científica, etc., podíeu anar a qualsevol. Però és que cercar això i buscar costa.
Per exemple, hi va haver un projecte de nanotecnologies que era com era sensibilització de les nanotecnologies a partir d'eines de visualització. Això va sortir amb la convocatòria de nanotecnologies, de fet que la impulsava era l'Associació Indústria de Nanotecnologies, i la tasca dels museus era gestionar i validar i publicar eines de visualització de tot el tema de nanotecnologies per donar-les a conèixer més a la societat. I aquesta precisament estava dintre de la convocatòria de nanotecnologies, que a vegades surten aquests tòpics en els quals vosaltres teniu que tenir, podeu tenir cabuda. Costa a vegades trobar-los, o és una mica quan ja teniu molta més experiència. Però això, que teniu que estar bastant oberts, oberts a tots, i que vosaltres, pel tipus d'entitats que sou, podeu tenir més... podeu fer jugar més rols i més, que no, per exemple, un científic que realment porta un àmbit temàtic molt concret i que ell fa ciència d'aquell àmbit, no? O sigui que s'ha de focalitzar molt les convocatòries que surten d'aquell tema. I una cosa és que sí que volia dir, que ara m'he recordat que abans no s'ha quedat, abans heu vist aquell projecte que us he dit del Perforf, que de fet les entitats eren la majoria en espanyoles, franceses i angleses. Que tenim bastantes consultes al respecte. Cal que hi hagi una diversitat geogràfica, etc. No, la qüestió és que el projecte sigui molt compacte i que sigui molt bo i que totes les entitats tinguin una raó de ser. Sí que és de que a vegades hi ha convocatòries que diuen que tenim una gran abast europeu, no? Sí que has de col·locar moltes entitats. Però allò que diguin, no, és que si poso un de l'est o poso així, em pujarà més o em pujarà menys. No, que totes les entitats siguin molt potents, és un puzzle, totes les entitats siguin molt potents, no tingui una raó de ser. Si alguna no té una raó de ser i la poseu per posar-la, allò també es nota i us pot fer baixar nota. Que el projecte sigui molt compacte i molt potent. Tot el que els diguin de quotes de països, etc. Jo aquí afegiria Europa Creativa Cultura, que manega molts menys diners i a més treballa en una línia que és la línia reina, que és la de cooperació. Es corrobora el que diu l'Aida en el sentit que el més important és que el projecte sigui sòlid, que sigui innovador, que es compleixin els objectius de l'Europa 2020, que compleix el programa, però a la diferència a Cooperació Cultura és que no volen que la cooperació sigui amb velocitats europees. Per tant, el geographical balance a Cooperació Cultura sí que a igualtat de condicions, entre un projecte que és entre Escandinàvia, els quatre escandinaus, cinc escandinaus, i un projecte només mediterrani, guanyarà aquell que hi hagi un geographical balance, que incorpori un Turquia, que incorpori, hi hagi una varietat de velocitats europees. Això ens passa. Ho dic per diferenciar, perquè igual que estem igualant, ja vivint és excel·lència. L'única qüestió és que a vegades depèn dels... Aquest CPP eren tres països i era un projecte molt potent. A vegades sí que hi ha projectes que per si la pròpia natura del projecte ja t'indica que busquis molta diversitat. O hi ha un projecte que ja t'indica que treballis en un tercer país. Jo comento perquè... I els has d'incloure. Però jo, per la meva experiència, hi ha molta diversitat i que incloguis molta diversitat per incloure-ho, no necessàriament... Vull dir, que sigui molt potent. La qüestió és que sigui molt potent. Probablement a vegades sí que et diuen una gran visió, a vegades el tòpic mateix sí que et diu que agafis diferents. Si tens replicants, si has de fer replicants, no pots fer-los del mateix, per exemple, escandinaus. No, a veure, si tots són escandinaus, no, però per exemple, aquests tenies, hi havia tres espanyols, aquell del Perfor, si t'hi fixes, tenies tres espanyols, tres d'UK i tres francesos i un austríac. De fet, dius, està molt focalitzat, tres d'un mateix país, a més, molts d'un mateix país i que tots facin tasques comunes, això sí que t'ho tombaran. I molts d'un mateix país no és que estigui ben vist, però aquest projecte era molt potent i era molt sòlid. O sigui, aquí em refereixo que a vegades perquè us diguin que allò... Intentar fer equilibris, per equilibris no, que sigui potent en si mateix. Perquè l'equilibri a vegades us pot restar o no. O sigui, a vegades hi ha projectes que ja t'ho indica el mateix tòpic cap a on has de, per on has de tirar. Això sí que és veritat. I ja està. I ara ja sí que seria per finalitzar. Com us he dit abans, una cosa que teniu molt bon horitzó 2020, que a vegades sí que amb altres programes europeus no teniu tant, és que teniu moltes eines de suport, molta estructura, moltes guies, potser a vegades masses, teniu molts infodays, seminaris, etc. Llavors, a nivell d'informació, aquí teniu una mica la pàgina d'Horitzó 2020, inclús han creat molts vídeos per YouTube i tot això, una mica grans trets de què va, per aquells que no sapeu de què va, li voleu comentar a algun company, poden entrar-hi. Hi ha la pàgina d'Horitzó 2020 i hi ha la pàgina web on podeu trobar les convocatòries, que és el Participant Portal, que de fet és una pàgina web que ara el que s'està fent és integrar totes les convocatòries de tots els programes de la Comissió Europea. Inicialment Horitzó 2020, i ara hi ha els temes de salut, molts temes van... No sé si encara està a Europa Creativa, encara no hi és, però és possible que en un futur també es gestioni via aquest portal.
és un portal tant de presentació com convocatòries com de gestió dels propis projectes. És una finestreta única en aquest sentit. Llavors, aneu a Funding Organizations, i de fet a Funding Organizations, si realment no sabeu per on buscar, hi ha un keyword. I busqueu cultura o etc. Per keyword et sortirà totes aquelles convocatòries que han citat com a keyword aquells temes que us interessa. Si no, realment no sabeu l'àmbit o el programa científic que podeu mirar. Vale, exacte. Després, és això de Search for Area. Després, tot el tema de... Una cosa molt important és Project Search, el que us he dit abans. Entreu a allò del Cordis i mireu projectes que ja s'han finançat per veure què s'està finançant i per poder aconseguir altres partners, etc. Tot el tema de les polítiques europees. A vegades és important en un projecte saber què busca darrere la Comissió Europea. Els tòpics es defineixen perquè hi ha un background darrere. I a vegades tenir coneixement d'aquestes polítiques que van voler l'Europea et dona informació per redactar la teva pròpia proposta o per veure què finançaran els propis anys la Comissió Europea i una mica si és possible o no, si et convé una mica anar per aquella via o no anar per aquella via. Dono una pista, a veure si tu corrobores el que dic jo, una pista, ella és la que en sap, però jo acostumo a que m'agradin molt les que són bottom-up en general i les que veig que hi ha més bossa de diners en la qual haurà més projectes seleccionats, perquè vol dir que amb més diners, quan veig, per oposar-me a quan veig un projecte 2,5 milions, tendeixo a pensar que com que això el tòpic està molt definit, ve de lluny i ve de treballar un grup de pressió, un lobby, una associació, un partenariat, que ja s'ha treballat que hi hagi només un projecte per la globalitat del pressupost del tòpic. No us vull desencisar, però el que sí que faig és dir, home no, mireu què s'ha fet al respecte, el Consell Cusó de la Ida, en el buscador de Cordis, paraula clau, què s'ha fet al respecte, per veure qui podria estar al darrere d'aquest tòpic per afegir-vos. És a dir, sabent que només en donaran un, és més pràctic anar a tocar a la porta, allò que deia, de fer el mail i dir, escolta, jo soc expert en aquest work package en concret i d'acord amb el que vostè ha fet en el passat, jo li portaria valor afegit si algun dia es presenta en algun projecte. Per tant, estàs entrant per la porta del darrere que no anar a la brava quan veus que és només 2,5 milions o un projecte, perquè segurament està donat. En canvi, quan hi ha una bossa de diners de 16 a 17 milions, pots respirar molt més, perquè si es va més bottom-up, et dona la possibilitat d'assumir que el teu és bo, que tu formes part d'un partenariat sòlid i que tens chance. Aquest és el meu més o menys, sí. Punky again, però tu matitzes, Matitza, perquè tu és el que et saps. Jo ho explico en plan punky. Hi ha una realitat, és que les taxes d'èxit són baixes. O sigui, s'hi presenta moltíssima gent amb molts bons projectes, però no arriba finançament per tothom. I per tant, a vegades això desintensiva molt, perquè hi ha projectes amb... La màxim que podeu tenir és 15 punts. Hi ha projectes amb 14,5 de punts, que és excel·lent i que no reben finançament. Inclús hi ha hagut empats amb projectes amb 15. O sigui que a vegades sí que és important veure el pressupost que té per aquella convocatòria concreta per veure si finançaran un o més d'un projecte. Perquè això una mica, clar, saps que és un projecte, les possibilitats de tenir finançament són menors. Ara bé, a nivell de que si el tòpic està més donat o menys donat, jo crec que depèn molt de temàtica i de programa de treball. O sigui, amb el repte social sí, us diria que no estan gaire donats. Però, per exemple, amb salut, en tots aquells programes on hi ha més la indústria, molt més impacte, etc. Sí que és veritat que a l'hora de definir els tòpics han fet lobby totes aquestes plataformes industrials, etc. I una mica el tòpic està una mica ja mediatitzat als interessos d'aquestes entitats. L'elaboració dels tòpics és molt complexa, hi ha temes polítics que hi ha de dalt, lobby de les plataformes, de les grans empreses, etc. I a partir d'aquí es defineixen els tòpics. Aleshores, així com el repte social 6 o la ciència AMI per la societat no estan tan donats, a vegades sí que és veritat que tu saps les grans entitats que són molt fortes amb allò i cal que els truquis a la porta per anar amb ells. El tema de cultura, el tema de tecnologies industrials o així, a vegades sí que realment el tòpic, si saps molt, saps qui pot hi haver darrere. O sigui, depèn una mica, jo crec, a l'hora d'elaborar i de la pròpia temàtica. Les temàtiques amb més diners i on la indústria té un pes més important acostumen a estar una mica més... El tòpic està una mica més orientat cap a uns consorcis o uns altres. De fet, el lobby a nivell europeu es fa aquí, a nivell d'avaluació no. Els avaluadors que avaluen millor és qui s'ho agafa, saps? És l'excel·lència. El lobby ve a l'hora de definir quins tòpics es finançaran o no, i per això hi ha aquestes lluites a vegades amb els països. Uns països intenten tirar cap a aquells tòpics que realment els beneficien més a ells i altres cap a,
més els altres. Amb el repte social 6 sí que us haig de dir una cosa important, és que en el programa de treball 2018-2020 puja el pressupost de tots els programes. Això és una cosa important a tenir en compte. Per tant, hi haurà més diners. I en el repte social 6, fins ara, molts tòpics només finançaven un projecte per tòpic. En el repte social 6 s'està, això és una mica confidencial en certa mesura, s'està debatent que es financin de 2 a 3 a 4 projectes. O sigui, finançaran menys tòpics, però amb més diners cada tòpic i amb més projectes, perquè realment desentitzava molt que la taxa d'èxit era molt baixa. I és una cosa que s'està començant ara a definir el programa de treball, i és una mica que s'ha posat a la taula, ha sigut també tots els estats membres ho han demanat i sembla que serà així. També hi haurà més diners, que també jo crec que és algo important a tenir en compte. Aquí teniu una mica els documents on tot el tema de cultura i tema d'indústries creatives us poden interessar, i també hi ha un portal web de Digital Culture, que també és important que aneu mirant per saber a nivell de recerca el que s'està portant a terme i no. Un altre tema important és que, a part de conèixer el que s'està fent, és que vosaltres mateixos us pugueu apuntar com a experts de la comissió, experts avaluadors. De fet, la Comissió Europea té una gran base de dades, però cada dos anys han d'anar renovant els experts. I aleshores, realment hi ha molta demanda. I si ets dona i treballes en una pime, encara hi ha més demanda, perquè a vegades amb alguns tòpics hi ha una mica, doncs una mica fer, una mica, saps allò, una mica agafar home, dona, empresa, acadèmia, etc. Aleshores, en aquest sentit els hi costa molt. I jo sí que realment ho recomano a tothom, inclús a vegades gent que no cal que sigueu científics o doctors, sinó a vegades per temes més de gestió, d'organització, si teniu uns coneixements en un àmbit temàtic, entreu i fiqueu-se. I una cosa, perquè així aprendreu moltíssim avaluant, després hi ha el cas de l'avaluadora que us ho comentarà. I després feu servir els comptes, el que us he dit abans és que a tots els estats membres teniu un punt nacional de contacte que us donarà suport i assessorament a l'hora de preparar la proposta i a vegades inclús a l'hora de cercar socis. I és important que els tingueu en compte. Hi ha la pàgina de la Comissió Europea que trobareu tots els punts nacionals de contacte, però també teniu la pàgina web de l'Horizonte 2020, que és la del Ministeri, on teniu tot el llistat de contactes dels representants espanyols. I a part de tot això, la Comissió Europea té una sèrie de helpdesk que també us ajuden. Tot és online i que realment van molt bé i triguen uns 3 dies com a màxim a l'hora de donar resposta. I també en aquest cas ens teniu a nosaltres des de la GAUR, que també us podem donar en tot aquest tema assessorament, si voleu presentar coses, on podeu anar-hi, explicar-vos una mica, si teniu també problemes a nivell més de com presentar-ho, legal, financer, etc., que no sabeu exactament com van aquests temes, us podem donar tot aquest tipus de suport. I una cosa que sí que havia pensat, si mai heu presentat projectes europeus, és complexa, no és fàcil, entrar-hi, és una pàgina web amb moltíssima informació, i sempre és bo que aneu de la mà del que hi participa, aneu de la mà, per exemple, d'un centre de recerca d'una universitat. Doncs el que sí que podríeu fer és fer una fitxa de qui sou, què feu, i nosaltres el que farem és transmetre-ho a alguns centres de recerca i universitats que us pot ser interessant pels àmbits temàtics, intentar pues, això, fer alguna reunió. A vegades això sí que no puc dir si realment hi haurà feedback o no, però sí que és una cosa que sí que seria convenient que tingueu aquesta fitxa per enviar al soci europeu que voleu participar, quan veieu algú que us interessa, doncs ho podeu enviar a nosaltres per mantenir una reunió, i a partir d'aquí poden sortir col·laboracions de molt tipus i coses molt interessants. Jo sé que això sí que us convido i ens ho envieu. I res, bueno, això tampoc hi ha... I res, i que moltes gràcies per tot. No sé si m'he enrotllat una mica, però... No, que va, timing superprecís. Sí? Perfecte, on time. Teniu preguntes? Sí. Allà, a la penúltima fina. Si t'esperes, arriba el micròfon i queda enregistrat en el... No surts per càmera, no tenim els teus drets d'imatge, però sí, tenim la pregunta. Gràcies. Quizá esto lo debería haber preguntado al punto nacional de contacto, pero Aida, espero, no sé si lo sabes. Antes funcionaba, ya que mencionaste el tema del lobby, antes funcionaba un poco de la manera que el punto nacional de contacto tenía un formulario Word, en formato Word, que bueno, que podías rellenar y poner tema que te interesa y se los hacías llegar y bueno, etcétera. No sé si esto sigue así o para los nuevos programas que están ahora preparando o quien lo lleva no es el punto nacional, sino es el representante. Es la misma figura. O sea, hay dos figuras. El punto nacional es que os da ayuda a vosotros a la hora de preparar propuestas, y el representante es el representante del país en el tema más de policy, etcétera.
continúa existiendo todo este tema, es poneros en contacto directamente con ellos y sugerirles cosas. Si no, también lo podéis hacer a través nuestro. Ah, claro. Igual me confundí porque en aquel caso la figura era la misma, digamos. Hay casos que es la misma figura. Sí, exacto. Pero es representante, vale. No es punto nacional. En estos momentos, el programa de trabajo del Reto 6, sí, como los otros, se han comenzado a preparar ahora, pero todavía está en un índice incluso de redactado solo del título. Se están comenzando a los contenidos. A partir de marzo habrá los primeros borradores. Genial. En junio se pasarán los programas de trabajo siguientes a consulta interna de la comisión y en octubre saldrán publicados. Muchas gracias. ¿Teniu més preguntes? Sí. Gràcies. Els projectes els avaluen avaluadors nacionals? És a dir, un projecte que presentem des de Catalunya ho avaluarà un espanyol o està exclòs això? Com funciona? Jo, perquè sé, després de l'avaluadora, intenten que... Però depèn una mica de l'àmbit temàtic. En alguns àmbits temàtics sí, però no de la mateixa entitat, no? Això segur, i a vegades... Però jo sé àmbits temàtics... Això cada àmbit temàtic decideix una mica... Fem un coming soon. La resposta a la teva pregunta, no sé si la tindrà l'Ester, que ara participarà des del punt de vista de l'avaluadora, que per això és molt valuós, també, però diria, de manera genèrica, a cultura, per exemple, que és molt bottom-up, triguen molt de temps, no són tan ràpids com pas com a Horitzó 2020, que són 6 mesos, poden trigar més de 6 mesos, perquè busquen els especialistes concrets en aquella temàtica que els hi ve. Poesia occitània amb flamenco fusion, amb projeccions multimèdia itinerants per l'Escandinàvia. Hòstia, no és el mateix que ajuda a la distribució o ajuda a la crisi de mèdia. Llavors, triguen molt de temps en el banc de dades a trobar aquell especialista, diversos, han de ser dos mínim, a trobar aquella persona que, sí, que tingui aquests coneixements de flamenco fusion i multimèdia i tot, perquè sigui més o menys vàlid. I que a més que parli els idiomes. I que a més... perquè... O sigui, cada convocatòria té les seves regles de joc. Imagino que el programa, i això ens ho confirmarà l'Ester, al ser tan gran, i que tenen uns timings, uns 6 mesos, també funcionen per paraules clau en la qual l'expert diu quin és el seu nivell d'expertise. Llavors, tu no pots marcar totes les creus, perquè ningú és expert de tot. Has d'atinar molt el tiro, perquè també si és la comissió amb el teu currículum vitae, veu quines són les paraules claus que s'adiu amb allò que jutjaràs. Però la Comissió Europea funciona amb bancs de dades d'experts contínuament i, a més, per afinar el tiro al màxim possible. No sé si té resposta de manera genèrica, però l'Ester donarà més llum, o no? Sí, crec que sí. Va, i una altra coseta. Ara em penso que els Horizon, alguns es presenten com amb 2 stages, no? Que abans era tot directament... El tema de cultura ara és a 2 stages. Val, i això és per facilitar l'avaluació? Igualment que et presentis amb 2 stages, tu has de tenir tot el teu projecte ja fet? No, primer stage tens de només informació. Només un trosset. Sí, és un trosset, i sembla que són 5 planes, i el segon stage és més... Bé, hi ha que fer més... Això una mica, la Comissió Europea en aquest sentit ha sigut el tema de les taxes d'èxit, realment són baixes, la gent és desintensiva i van pensar... Pel cost i pel cost d'avaluació. Si tens un pressupost limitat i la convocatòria té molt d'èxit, si has d'avaluar tot allò, et val molts diners, però ja saps que és que no tens diners per tothom. Per tant, allò que dèiem, per tant, si fas 2 stages, t'ajuda en una primera fase a eliminar tots aquells que no s'adiuen al... I en principi l'esforç de l'avaluador, el teu esforç en la primera stage és molt menor que en el segon, perquè realment has d'omplir moltes menys pàgines i molta menys informació. En nanotecnologies hi ha convocatòries que treballen en 2 stages, hi ha gent que és partidari i hi ha gent que no és partidari, aquí també hi ha molta, perquè a vegades no saps ben bé què poso a la primera stage, perquè potser poso una mica més enllà i potser, encara que no sigui necessari, potser l'avaluador ho tindrà en compte. Hi ha aquests temes que és complexa. Però sí que és el que per cultura per primera vegada s'ha fet. Alguna altra pregunta? Sí? No? Bueno, teniu tota la segona part per continuar, eh? Doncs escolta'm, no m'he equivocat, eh? Ets una coproductora excel·lent. Jo li vull agrair a l'Aïda perquè explicar Horitzó 2020 és absolutament, no és tasca fàcil.
Jo sempre us demano a tots els usuaris que tenen diferent nivell de coneixement del programa. Hi ha gent que en sap molt perquè porta temps i ha participat en projectes, hi ha gent que ve de l'SMI, hi ha gent que no en sap res, jo no en sabia res fa un parell d'anys, i és poquet a poquet, és sedimentar. I ell ho fa molt bé perquè ho concentra en idees sanitals que després, si un té interès, va pixelant, que és com s'ha d'arribar a Horitzó 2020. No intentar entrar per un petit, perquè llavors no entendrà res, sinó veure la fotografia des de dalt, llavors anar pixelant els tres pilars i cap on va, i qui ets, tu sols has de saber qui ets, quin pes tens, com busques els partenariats, i llavors vas, i anar de la mà del que tingui experiència. Correcte. És alguna universitat o centre de recerca, a més, és que s'està potenciant molt aquest intercanvi indústria-acadèmia, que hem de treballar plegats i tot això, i a vegades això és... Inclús el propi, a vegades, després tenim dos exemples, però els propis centres de recerca i universitats també els interessa tenir, que vosaltres esteu allà disponibles per qualsevol cosa, doncs també podeu fer algú plegats, perquè a vegades la pròpia acadèmia li costa trobar també entitats de l'àmbit empresarial per col·laborar en un projecte de recerca. Tampoc és fàcil, encara són dos mons que estan junts però estan també molt separats. Llavors també és un win-win per a ambes parts. Llavors, aquells que tingueu, no sabeu molt bé com funciona, aneu, intenteu anar de la mà d'algun centre, nosaltres us podem ajudar una mica a fer aquest encaix. Després, vull dir, us posem en contacte, després sortirà algú o no, però bueno, això ja és, us podem ajudar des de la Gaura.